l'espai. L'última frontera. Aquests són els viatges de la nau estel·lar Enterprise, en missió permanent d'explorar mons nous i desconeguts, cercant noves formes de vida i noves civilitzacions, penetrant allà on no ha estat mai ningú. Star Trek! Benvingudes i benvinguts, catatrekkers, a Star Trek en català. Arribem al mes d'abril, un mes en el que tradicionalment a Star Trek en català hem parlat de primers contactes, perquè el 5 d'abril era el dia del primer contacte, o de recomanacions literàries, aprofitant que arriba Sant Jordi. Precisament, recomanacions literàries és el que avui tocarem. Avui parlarem de còmics, parlarem d'aquells còmics de Star Trek que podeu trobar a les vostres llibreries, ja siguin físiques o online. Un dels sectors, el dels còmics, que més material va traient de forma continuada, i ho fa gràcies a persones precisament com el Sergi Toboso, que s'hi dedica i que d'alguna manera s'esforcen en què els trequis, els catatrekkers, tinguem material per anar consumint any rere any. En parlarem a la segona part del programa. No us la perdeu, perquè a més, veureu que hem improvisat un petit concurs molt senzill, amb el qual algú de vosaltres podrà guanyar un còmic de Star Trek. Per tant, us recomano que aguanteu fins a la segona part on parlem de còmics. Avui recomanarem uns còmics molt xulos, molt interessants, alguns de la nova generació, alguns de l'època d'en Kirk, un on ho barregen tot, ja veureu, però això serà a la segona part del programa. Insisteixo, allà hi farem un concurs i haureu d'esperar a la segona part per saber com participar. Però a la primera part del capítol d'avui de Star Trek en català, el que farem serà un bloc d'actualitat. Sí, com us sentiu. Perquè ja sabeu que cada any, cada temporada, Star Trek en català té un capítol dedicat en exclusiva o en part a l'actualitat. I avui hem volgut dedicar aquest petit bloc de la primera part del programa, seran uns 50 minuts aproximadament, a parlar d'actualitat. I per què d'actualitat? Doncs perquè realment no en tenim gaire d'actualitat. I això pot sonar contradictori, en tenim molt poca. Pràcticament sabem el mateix que sabíem fa 5 mesos. El que sí que és cert és que fa poc s'ha cancel·lat a Starfleet Academy. Si ens heu anat seguint a les xarxes ja ho sabreu. Però és que, a més, no hi ha cap Star Trek en producció actualment, i això és una novetat perquè feia uns 10 anys aproximadament que això no passava. Recordeu que estem en el 60è aniversari, en l'any del 60è aniversari de la franquícia, i per tant és un fet molt estrany que succeeixi justament coincidint amb aquesta efemèride. En qualsevol cas, som optimistes, ja ho veureu, i no tenim dubtes de que alguna cosa passarà aviat. Però sí que val la pena que repassem el que n'hi ha. Repassarem els projectes futurs. Els que n'hi han confirmats, que jo us avanço que n'hi ha ben pocs o res, els que se n'han rumorejat, que això sí que n'hi ha, i els que n'hi havien i ja no hi són. Ho farem amb el Sergi Toboso també, però amb l'Ignasi Arbat també. Per tant, avui, durant la primera part del programa de Star Trek en català, tot el nostre Consell de la Federació al complet. No us ho perdeu. Engeguem els motors del podcast i arrenquem a Star Trek en català. Senyor Worf, dispari. Doncs aquí estem a Star Trek en català, com dèiem, avui per parlar d'actualitat i per parlar de còmics de Star Trek, a les rodalies
de Sant Jordi ja sabeu que ens agrada parlar de recomanacions i si ja teniu la recomanació del programa anterior del llibre Mujeres de Star Trek de Miguel Ángel Parra, avui farem altres recomanacions xules relacionades amb còmics, perquè, escolta'm, si n'hi ha un sector en el què Star Trek actualment és prolífic, com a mínim al nostre mercat, que no n'hi ha tantes opcions, un d'aquests és el dels còmics, i avui en parlarem amb el Sergi Toboso, que n'és expert. Però abans, permeteu-me que presenti el que dèiem. Sergi, què tal? Benvingut. Bones, ja trobava a faltar venir per aquí, Sí, perquè últimament realment ets difícil de veure, tot s'ha de dir. És a dir, Sí, però tu també has tingut convidats amb més caché que jo, Vull dir, tot s'ha de dir. Escolta, perdona, és a dir, no li arriben a la sola... Per molt que m'hagin fet pujar caché, tinc més audiència amb tu que amb ells, ja t'ho dic. Cosa que no acabo d'entendre, però és així. No, moltes felicitats perquè tu has currat aquestes entrevistes a creadors amb majúscules de Star Trek. Bravo. Doncs sí, escolta, moltes gràcies. Molt contents i a veure si estem aquí intentant aconseguir-ne algun altre, a veure si tenim sort. És una primícia? No, és que no en tinc de primícia encara, és a dir, m'encantaria, però tant de bo. Ja veurem si n'hi ha sort. Aquí costa molt aconseguir aquesta gent. Vosaltres ho sabeu. L'Ignasi Arbat, que em va acompanyar amb el Dave Blas, ho sap també. Però també ho vam gaudir, oi, Ignasi? Benvingut. Hello, how are you? It's a very pleasure. No, avui en català. Sí, tornem-hi perquè... Millor, sisplau, millor, sí. Ja ens va costar el seu en el seu moment, oi? Sí, però bé. Una bona entrevista, una bona xerrada molt interessant. Sí, i a més hi ha missatges dels que van dir, tant el Dave Blas com el Todd Stashwick, que jo els vaig utilitzant per tot arreu, no només per promocionar les entrevistes, sinó perquè realment van dir coses xules i coses que fan pensar. Per tant, escolta'm... Sí, tu ara no ho has volgut dir, però sabem que el proper és Àlex Kurzman, que... Per despedir-se de Exacte, per dir l'últim adéu. Exacte, per rajar de Paramount, ara que marxa, no? Per rajar de Paramount aquí davant del públic. Ara que marxo, explicaré les veritats. Bueno, explicarem 4 coses d'això perquè no és... Bueno, ja a dir, tota rumorologia, però bueno, explicarem la rumorologia que va circulant aquestes últimes setmanes. Molt bé. Doncs sí, efectivament, perquè, clar, aquí Star Trek en català, ara els hi deia fora de micro el Sergi i l'Ignasi, és a dir, parlem de moltes coses, ja veieu, tenim entrevistats molt guais, però realment parlem poc d'actualitat perquè no és pel que està fet el podcast, no? És a dir, nosaltres parlem de Star Trek, divulguem Star Trek aquí, Star Trek en català, per parlar d'actualitat de forma més sovint. El Sergi al seu canal ja en va parlant, l'Ignasi també ho va tuitejant tot el que pot, però nosaltres, és a dir, ens agrada trobar-nos de tant en tant, ni que sigui una vegada a l'any, per posar-nos a lloc, per recapitular. Clar, fa temps que volia fer aquesta recapitulació, però per una banda han anat passant moltes coses que ja hagués quedat tot caduc des de l'última vegada que vam fer un bloc d'actualitat, però és que per una altra banda, ara ho dèiem, què n'hi ha d'actualitat? Res, ja podem marxar, ja hem acabat. Sí, tenim les mateixes notícies que pràcticament teníem, i ho dic de memòria, quan es va anunciar que la Strange New World seria la 5ª i última temporada, això diria que va ser maig-juny del 2025, o sigui, pràcticament ha passat un any i estem allà mateix perquè... Bueno, sí que tenim una cancel·lació. Novetats esperades, poc més.
Vull dir, Sí, tenim hi ha una novetats, cancel·lació... coses que passen, n'hi ha unes quantes a comentar, però bueno, no són plat de bon gust. Bueno, hem de dir que, esclar, evidentment ha estat un temps complicat perquè primer hi ha hagut la fusió, no?, o absorció, més ben dit, per part de Skydance de Paramount i llavors doncs, aquesta oferta de compra de Warner, no?, que semblava que se la quedava Netflix, finalment sembla que serà Paramount en aquesta OPA, no?, definitiva. Que això deu haver provocat, no? Tu acabes diumenge comprant Paramount, no? Vull dir, fent aquesta fusió, comences dilluns en plan, vinga, anem a posar ordre a casa, anem a fer què fem, què deixem de fer, i no pots dedicar-te a això perquè has de començar a pensar en una altra possible fusió o compra amb això de Warner, no? Vull dir que pràcticament que jo crec que l'engreix a casa s'ha retrasat. La compra de Paramount va ser com la primera tentativa o el primer pas per comprar el que realment volies, que era Warner. No? Em dóna a mi aquesta sensació que no es van atrevir a comprar directament, sinó que al final ha estat quedar-se a Paramount, que ja és una cosa més gran, i aquesta cosa més gran que es queda una altra igual o més gran, no? Hem de dir que Paramount és veritat que és una empresa que va necessitades d'IPs, no?, que és el que es porta avui en dia en el món de Hollywood. En canvi, Warner en té un fotimer. Potser la més important de Paramount és Star Trek. Imagina't, no? Vull dir que... I aleshores, clar, ara amb Warner, doncs això pot fer que potser l'actual Paramount no posi tots els ous a la cistella de Star Trek perquè, esclar, tindrà Joc de Trons, Harry Potter, DC i tal, i Star Trek allà en un altre racó, no? Aleshores, bueno, jo crec que també estant al paraigua és una companyia tan gran, crec que pot arribar a perjudicar Star Trek, no? Per altra banda, també crec, no sé si ho compartiu, però que aquest gran conglomerat audiovisual s'estigui formant pot beneficiar també, diguéssim, a nivell internacional a la franquícia, no? És a dir, d'alguna manera, jo tinc la sensació que l'única gran major que fins ara no està fent una aposta internacional clara per les seves IPs, les poques que tingués, Star Trek Enterprise, era Paramount. Mentre que, per una altra banda, tant Warner, ja no dic Disney, però Warner, per exemple, era una de les majors que realment, amb la seva estratègia, fos erràtica o no, perquè ha anat donant bandades també, anava generant contingut per les IPs que l'anava estrenant de forma internacionalment, no? Alhora pràcticament que als Estats Units, i que per tant d'alguna manera això també beneficiava a les seves IPs. No sé si això també ajudarà una mica, no?, a aquesta visió empresarial més global a la difusió, a la divulgació de Star Trek. Ojalà, perquè Star Trek a nivell internacional és el que dius tu, sense pena ni glòria. A nivell de distribució de producte físic, a nivell d'idiomes, a nivell de... Ostres, si no pots si no pots veure ni un tràiler, ni un teaser, perquè està prohibido en el YouTube de tu zona regional. Perdona, vull dir, és que no té cap mena de sentit. Si amb això aconseguim que Star Trek s'emeti internacionalment amb les mateixes dates, o que Madrid formi part, per no dir Barcelona, ojalà fos Barcelona, però Madrid formi part del circuit de marketingià de que vinguin actors per estrenar una nova pel·lícula o una nova sèrie, doncs benvingut sigui, òbviament. Sí, perquè l'únic moment en el que hem pogut escoltar actors o productors o tal al mercat espanyol últimament és a Star Trek en català. La resta no hi són. A veure, és normal que quan una empresa doncs, té aquesta potència global, com pot tenir Warner o com per exemple té Disney, no? O sigui, anem a recordar quan Disney va comprar Marvel Studios, o sigui, Marvel Studios era un estudi independent i era Paramount qui distribuïa les pel·lícules Marvel, de fet les primeres. Crec que la primera que va arribar a distribuir Disney crec que va ser Avengers, la de los Vengadores, la primera, però fins aleshores totes havien arribat sota el paraigües de Paramount com a distribuïdor, no com a estudi. Sí. És evident que el moment en què és Disney propietari, què passa a Marvel? Doncs que passa a fusionar-se amb els parcs temàtics, que això també és una cosa molt important de cara al màrqueting, i això certament podria beneficiar tipus parc temàtics amb una atracció a Star Trek, no? A Warner també té diversos parcs temàtics repartits arreu del món. Per tant, bueno, vulguis o no,
sí que la marca a nivell global, val, pot tenir doncs, un millor impacte, no? Però a partir d'aquí veurem si això serveix per fer millors pel·lícules i millors sèries, que és el que realment ens interessa a nosaltres. Exacte. Doncs escolta'm, si voleu, obrim aquest meló de les pel·lícules i les sèries. Deien que no hi havia... T'anava a dir, deia que no hi havia actualitat perquè és que realment hi ha molt poca cosa, no hi ha res pràcticament, el que deies tu, no? És a dir, sabem que s'estrenarà properament Strange New Worlds, si tot va bé a finals d'any, no? La 4ª temporada. Sabem que n'hi ha una 5ª gravada, però... A l'estiu, no? Més o menys ja ho havia fet, oi? Strange New Worlds, això d'estrenar al juliol a l'agost. Sí, la darrera temporada ja era això i aquesta, en principi, pot arribar cap a finals d'estiu. N'hi ha la 5ª i última rodada, en teoria. Amb menys capítols i una mica més llarguets, però s'acaba. Sí, seran 7 capítols, crec, no? O 6. 6, crec que són 6. Arribarà al 2027. Sí. I n'hi ha rodada la 2ª temporada de Starfleet Academy, una sèrie que la primera temporada ha acabat ja als Estats Units. Aquí a Sky Showtime s'emet aquesta setmana, si no recordo malament, no? Aquesta setmana estem gravant el 8 d'abril. Ja s'ha emès, diria, l'últim capítol. S'ha emès ja? Jo diria que sí. Doncs... És que com no la segueixo Sky Showtime, no jo tampoc, en Sergi és el que la segueix a Sky Showtime. Sí, però molt de digues a breves, vull dir, em falta el 9, que no el vaig poder veure la setmana passada, doncs diria que el 9 i el 10 pues, estaran juntets, sí, segurament sí. Ja s'haurà doncs està finalitzada i han anunciat la cancel·lació després de la 2ª temporada de la sèrie. Clar, jo aquí vull fer una pregunta. És una cancel·lació... A veure... No us preguntaré què us ha semblat la sèrie, ¿vale? Però jo vull preguntar, aquesta cancel·lació... Jo sí ho faré. Aquesta cancel·lació forma part de que com es van vendre les 2 primeres temporades juntes i ja s'ha fet la feina davant de la nova directiva de l'estudi que volen fer ordre a casa, reordenar una mica els pressupostos, les apostes, etc. O bé perquè la gent l'ha criticada molt i no val la pena fer una tercera? A veure, jo et contesto ràpid. Al final són números. La sèrie no ha funcionat a nivell de públic. Ha estat un fracàs. Una cosa no treu l'altra, Vull dir, però tu creus que tampoc aposten per fer una tercera per les crítiques o perquè no ha funcionat o perquè realment diuen fins aquí perquè volem ficar un canvi de rumb? Si hagués funcionat, malgrat això que tu dius, sent renovada. Jo crec que és evident. Si hagués fet calés. Si fa números, si la veu la gent, ara no ha entrat en cap dels índexs d'audiència, ha estat molt per sota i cada capítol pitjor. Aleshores, bé, és normal, no?, i que s'arribin a plantejar. A més, penseu una cosa, això és la gran aposta d'Alex Kurtzman. Val? O sigui, Alex Kurtzman doncs acaba cancel·lant Discovery també per tirar endavant aquesta sèrie, acaba no fent Star Trek Legacy per tirar endavant aquesta sèrie. Aleshores, és el seu gran projecte. De fet, ell dirigeix els 2 primers capítols, és com a productor executiu i, per tant, doncs, pensem una cosa, Discovery no neix amb ell. Hi ha un altre showrunner. Brian Fuller, no? Brian Fuller, que venia a fer Hannibal, i ell està per allà. A la 2ª temporada, els showrunners els acomiaden i acaba ell fent-se càrrec del final de la 2ª temporada i és quan es fa ja càrrec de tot Discovery a partir de la 3ª temporada, posant a Michelle Paradise com a productora. I anem al futur per no trencar res, però... Sí. Per tant, aquest és el seu projecte potser més creat per ell, no? Perquè ni Strange New Worlds, no?, que tampoc és més un projecte d'Akiva Goldsman, vull dir que és, en certa manera, la nineta dels seus ulls. Per això la va renovar per una 2ª temporada, inclús abans d'emetre la sèrie, quan no se sabia com aniria, no? Dius, ei, si no va bé, ja ha fet la 2ª i potser a través d'això, doncs, bueno, hi ha aquesta certa sospita, no?, que potser ell pensava que la cosa no acabaria d'anar bé. Lo normal és que l'haguessin cancel·lat a la primera temporada. Hi ha una 2ª gravada que hi farem, s'haurà d'emetre, no? Però a mi, en tots sentits, és una sèrie que m'ha recordat molt i molt i molt, molt, dintre i fora de la pantalla el que va ser Acolyte a Star Wars.
Per què? A tots nivells. Per què t'ho has recordat? Primer, per on començo? Pel hate que va rebre prèviament la sèrie. O sigui, va haver un review bombing bastant important, no? Igual que Acolyte. Segona, per la qualitat. A mi em semblen les dues sèries bastant terribles, tant una com l'altra. I també fruit de la cancel·lació que hi ha hagut posteriorment, no? O sigui, acabes d'emetre's una temporada, l'altra la cancel·len, no tenien una segona gravada, per tant no es tira endavant, i llavors també hi ha hagut com una mena de campanya d'intentar renovar la sèrie a través de les xarxes socials, el mateix que va passar amb Acolyte. O sigui, s'ha viscut un fenomen, i inclús la recepció dels fans bastant divisòria a través de les xarxes que ha tingut la sèrie, ha passat el mateix o va passar el mateix amb Acolyte, no? És a dir, crec que són dues sèries que van molt agafades l'una de l'altra. Jo, Sergi, Ignasi, ets dels pocs trequis, deixa'm-ho dir així, vull dir, sense... Només per provocar, Ets dels pocs trequis, deixa'm-ho dir així, de pedra picada, que he anat sentint que no li ha agradat la sèrie. Ui, jo en conec més. Home, jo t'anava a dir, Marc, que te'n puc passar una llista que no te l'acabaràs. Sí, jo conec més. Sí. No, però la meva... Evidentment, n'hi ha gent a qui no li ha agradat i gent a qui li ha agradat. Us faré una pregunta, Marc, una pregunta. Aquesta és la pregunta definitiva a la gent que mira la sèrie i que no li ha desagradat. Si no fos de Star Trek, te la miraries? És una pregunta trampa, això, Ignasi. No, segurament no. Segurament no. No és trampa. Si la sèrie fos bona, te la miraries. Ara, per què te la mires? Perquè és Star Trek i tinc com l'obligació. I a vegades et pot fer sentir malament i inclús no agradar-te, no? Té aquesta cosa que dius... Però bé... Però t'ha agradat menys, però t'ha agradat menys, o us ha agradat menys, ara, no sé, Sergi, tu també digues el que vegis, però us ha agradat menys que, per exemple, Discovery? A mi sí, però ara que parli en Sergi. A mi em sembla la pitjor de les sèries que han fet de l'època Alex Kurtzman. I amb diferència, O sigui, Discovery em sembla una obra... Ciudadano Kane, el cantó d'això. M'ha agradat, Ignasi, el que deies de les similituds amb Acolyte, perquè Acolyte té el mateix que diré ara. Té una bona premissa, parteix d'una bona premissa, que sobre el paper o sobre la frase publicada a internet dius, uau, té molt bona pinta, té moltes possibilitats, però ha estat mal desenvolupada. I la sèrie de l'Acadèmia de Star Trek, aquesta de la sèrie de l'Acadèmia, és el mateix. Jo li aplaudeixo la intencionalitat. És a dir, jo per intenció l'aprovo, ¿vale? Però no per el currículum. Si fóssim un col·le, vull dir, la bona actitud, aprovat per bona actitud, però tens un 4 pelat o un 3, i algo en quant a contingut lectiu, en quant a la lliçó apresa. Sí que està mal desenvolupada, està... I també hi ha moltes pinces, mal desenvolupada. Jo crec que els personatges estan molt millor desenvolupats que Discovery. Vale? Però bueno, són opinions, vale? També perquè aquí és on anava, també. A veure certes coses. Però sí que els guions són pobres, sí que estan molt treballat per sobre. És culpa de la sèrie o és culpa de com es roden actualment les sèries a televisió i com es consumeixen? Vale? Perquè aquí hi ha moltes capes i podríem anar desgranant capa a capa i poder arribaríem a l'última de totes, que és la sèrie parteix dels valors de Star Trek? Jo crec que sí. De forma correcta o de forma incorrecta és un altre tema. Aquesta és la meva opinió, vull dir que dona per parlar llarg i estès. Per mi Star Trek aquesta sèrie és un decorat. Jo no li he trobat els valors, en certa manera sí, però no l'esperit. És a dir, per mi aquí està la diferència. El que ha de ser Star Trek jo aquí no ho he vist. A mi només m'ha agradat un capítol, que és el 9, curiosament el que dirigeix Jonathan Frakes. Em sembla un capítol molt ben dirigit, amb molt bon ritme, fins i tot t'acabes encarinyant dels personatges que ni m'havia, diguéssim, immutat fins aleshores. No? Primer que segon capítol estàs allà a veure on va, no em semblen uns mals capítols, però a partir del tercer crec que la sèrie ja demostra de què va i per mi és una baixant i cada capítol... Ni aquells dos capítols del mig, no sé si són el 4 i el 5, ara parlo de memòria, els del Singon i el... Exacte. Em va semblar...
Jo parlo dels del el- Klingon i del següent, del DS9. De la Sam. El del Miyazaki a mi em va agradar, però perquè el vaig trobar entretingut, simplement, però sí que és veritat que aquells 2-3 capítols del mig eren els més aplaudits. Després fa una baixada molt bèstia en molts aspectes, no? Però sí que fins ara eren els més aplaudits. Tampoc aquells et convencen? A mi tampoc. Comparteixo el que diu en Sergi, que apunta, com el dels Klingon, pot apuntar coses interessants. Val? El que passa que el ritme és un capítol molt pesat i bastant avorrit. O sigui, és una sèrie que, a més, els capítols són molt llargs, duren 1 hora i escaig cada capítol. Crec que aquí ja s'han passat. O sigui, hi ha capítols que és que no, o sigui, més de 40 minuts no poden durar. I acaba afectant el ritme. Aquest podria haver estat un capítol bo, més àgil, però crec que s'acaba fent pesat i costen de passar els minuts. I el capítol de Deep Space Nine el trobo horrorós. O sigui, jo, com a fan de Deep Space Nine, aquest capítol, de debò us ho dic, em sembla una macarrada. No. És forçat. No, la intenció està bé, però és que el desenvolupament no està ben fet. No està... I m'havia d'emocionar, perquè és una sèrie que a mi m'encanta i en Cisco m'emociona però ni Dax crec que sigui Dax, ni m'emociona res del que veig en aquell capítol, un homenatge a Cisco en què no surt el capità Cisco. Aleshores, és molt raro. Vull dir, no sé, a mi no em va agradar. És que no som target, segur. Aquesta també és la cosa, que no som el target d'aquesta sèrie. Però quan jo deia que no tenia l'esperit de Star Trek, em sembla que ja us ho havia dit alguna vegada a vosaltres, però és que és una sèrie que és molt del present. És a dir, els personatges actuen com si estiguessin en una acadèmia, en un institut o en una universitat avui en dia, o fent un postgrau, perquè al final no són... O sigui, l'acadèmia de la Flota Estel·lar jo creia que hi anaven nanos com els de Prodigy o en Wesley Crusher quan feia l'examen. Aquests estan fent el postgrau. O sigui, això és sensació de vivir, però a la galàxia, amb nanos de 30 que intenten aparentar que en tenen 17. No ho sé, és perquè tampoc ens han dit clarament quina edat tenen els personatges. Aleshores, és una cosa que no han explicat, i moltes de les coses que té aquesta sèrie, que no expliquen, que te donen per suposades i ja està. I l'altre és que per mi això no és un futur, i menys un futur del segle 32. És a dir, és una sèrie que viu molt del present. Tota la trama, tot el que veus, és com agafar situacions del present i dir-te que són en el futur. Star Trek no és això. Star Trek és el futur al qual aspirem a ser, el futur que volem ser millors, el futur aspiracional de la humanitat. Això no ho he vist jo en cap moment en ni un sol capítol de la sèrie. Aleshores... Però partim de la base que en el primer capítol es veu a oficials de la Flota Estel·lar estovant el nano, vale? En plan policies corruptes, vale? Perquè quedi clar que estem en una flota estel·lar que no està en els seus millors moments. Llavors, fer un punt i a part, intentar, com bonament podem, amb els recursos que tenim, intentar traspassar aquest coneixement, aquest esperit, aquests valors de la flota estel·lar al jovent que tenim, que ha crescut com ha crescut, jo ho dono per positiu. Ho dono com gràcies per intentar fer això. Ara, el problema és això, que el desenvolupament no està ben treballat. Però discutim de la sèrie si està bé o no està bé a partir d'aquí. No discutim de la sèrie, jo obro un altre meló, perdó, no discutim sobre la sèrie si surt un Klingon gay o si surt una capitana que posa els peus damunt la cadira, o és que està leyendo un libro, és que tiene gafas, és que sale uno con una silla de ruedas per la part de darrere. Ostres, no parlem de la sèrie en aquests termes, que això ja hauria d'estar superadíssim. Parlem de qualsevol altra cosa. Exactament, això mateix es parlava de Acolyte quan Acolyte tenia molts altres problemes, que eren de direcció, de guió, d'interpretació inclús, perquè també aquesta sèrie té molts problemes d'interpretació i molts problemes de qualsevol tipus, no? Però a mi aquesta idea de la federació corrupta perquè hi ha hagut la crema, no te la compro. O sigui, no m'ho crec, no crec que tothom sigui igual. Del que tu deies, a mi el que potser ho trobo una mica raro és que, per decisió de l'ex Kurtzman, li digués que la capitana havia d'anar descalça. No sé, no li veig la gràcia. Potser a algú li fa gràcia. És una cosa personal meva, però no que no aporta res, però s'ha de ficar amb llums de neó, en plan la sèrie és una puta merda per això? No, evidentment que no. La sèrie no funciona, sobretot pel guió i per la direcció i ritme dels capítols. Correcte.
Sí, tot l'altre, al final, és secundari. A mi em molesta més, per exemple, que digui, hòstia, ens anem a Eivissa de farra, i dius, bueno, això és el que fan al segle 32 continuaran anant de farra a Eivissa, tu creus? Això està fet i està pensat per un públic nord-americà, que se'n van a fer les farres a Eivissa. Val? O sigui, això no és Star Trek. Envies a Raisa. Si és que... Saps què t'ho vull dir? Clar, però... No, a Eivissa. Vale. Sí, jo al final aquesta sèrie el que trobo és que a mi m'avorria una mica. És a dir, a mi personalment el que anàveu dient una mica... Us estic portant al meu terreny. No, jo he de reconèixer... No és difícil anar a aquest terreny, vull dir, veiem, tenim ull, estimem Star Trek i sabem que no és el més òptim ni el més ben treballat, és obvi. A mi el que em passa és que m'he enfadat, és una sèrie que m'ha enfadat. A mi m'ha enfadat molt... Sí? No he arribat a aquest punt. A mi m'ha enfadat molt la campanya molt pesada de la gent per criticar les coses que us estic comentant jo. Vale? És a dir, perquè podem parlar de qualsevol cosa. Vale? Guions, ritme, sentiments, si ens ho creiem, no ens ho creiem, etc. Però el que no podem fer és pensar que la sèrie és dolenta perquè algú ens ha matxacat per pensar que la sèrie és dolenta. No sé si vau veure, fa unes setmanes, corria per internet, pels grups de WhatsApp, corria una foto, una captura de pantalla d'una oferta de feina a LinkedIn d'un diari digital nord-americà que, dintre de les qualitats dels redactors que buscaven, era que odiés expressament la sèrie de l'Acadèmia per fer articles negatius sobre la sèrie de l'Acadèmia. En sèrio? Cal buscar gent que odiï la sèrie per fer articles d'odi sobre la sèrie? Expressament, de forma recurrent, un darrere de l'altre? No, i doncs no la miris, tio, jo què sé, vull dir, saps? Vull dir, et molesta que no tingui bon ritme, que no sigui creïble, que estigui ambientada en el present, que no hi hagi futur aspiracional, etc. Et molesta això o et molesta que hi hagi un Klingon gay? Perquè no és el mateix. A mi això és el que m'ha emprenyat d'aquesta sèrie. A mi, per exemple, ara que parlem d'aquest personatge, que a mi m'agrada, és un personatge que m'agrada i crec que l'actor ho fa força bé i que imposta, és dels actors que crec que ho fan bé, en canvi està molt mal retratat com a Klingon gay, perquè no sembla un Klingon gay, sembla un Klingon humà. Aleshores, no veus aquesta diferència com si havien treballat amb els altres Klingons amb relacions entre home-dona Klingon. Aquí, en cap moment, o sigui, perquè és Klingon, però podria ser humà perfectament. Digue'm quina part d'aquesta personalitat fa o es veu que sigui Klingon. No t'has esforçat en guió amb imaginar-te com seria un Klingon gay. Has dedicat simplement a fer-lo humà i retratar-lo com si fos humà. I mira que tenies... Saps què t'ho vull dir? Sí, tenies on basar-te. Ja has posat un personatge homosexual i has dit que era Klingon i punt. I poca cosa més. Correcte. I t'has quedat aquí. I com aquestes, tantíssimes en té la sèrie. I clar, arriba un moment que afarta perquè és que és una darrere l'altra. Sí, jo he de dir, una mica ho heu dit, però que jo he de dir que en el segon visionat sí que m'avorria una miqueta, segurament per la durada, el ritme, tot això que comentaves, però també és veritat que jo li aplaudia doncs, aquesta intenció de millorar com desenvolupava els personatges, el que explicava, de buscar històries una mica més interessants, perquè, ostres, al final jo... Digue'm. Però hi ha una sola situació de personatges que no sigui un clixé? Perquè jo no l'he vist. No. És que tot el que he vist aquí ja ho he vist 1000 vegades i tot és clixé darrere clixé darrere clixé. No hi ha res original. No, és que no et dic que no, però és que clar, és que des del meu punt de vista veníem de Discovery, que Discovery era horrible en aquest punt. A mi, jo perdoneu, però a mi Discovery sempre he dit que a mi m'agradava i me la veia a gust i la gaudia, doncs, entre altres coses, perquè el ritme m'agradava, perquè el tipus d'històries i perquè jo anava a jugar el que proposava Discovery i ja em semblava bé. Aquí, si comences a obviar coses, si comences a obviar que va cap a un altre públic, que no sé què, doncs, bueno, és a dir, jo crec que ha millorat. Jo crec que havia millorat respecte al que s'estava fent, perquè... És que és diferent. És però clar... Discovery és una sèrie d'un sol personatge. Això és una sèrie coral. Discovery és Michael, desenvolupem a Michael i històries de ciència-ficció.
I això Sí. jugava, i mira, a vegades sortia Si jugaves bé, a això ja vegades no tant. t'encaixava. Aquí no, és una sèrie coral amb diferents estudiants. Ei, que al final t'has quedat amb 5 estudiants, eh? Tens aquí una acadèmia que flipes, Sí. però només en coneixes 5 i és com una mica de teatre, no? Que només surten els 4 o 5 personatges i la resta és com si no existissin. I tots de la mateixa edat. Si us sembla, la temporada propera fem un especial de Starfleet Academy per acabar-la de retratar en alguns casos. Jo només O he no, sentit ja gent, veurem. companys de feina, hola Marcos, que em deia vaya merda de sèrie, però l'ha anat veient perquè és Star Trek i se sentia malament si no la veia. Vale? És que clar. Encaixat total. I quan va arribar al 8è, al 9è, no sé què, va dir, doncs no acaba tan malament. Ha millorat una miqueta. El 9è està molt bé, el 9è és un molt bon capítol. Jo pensava, hosti, tant de bo tots haguessin estat així. Una pena. Perquè és una sèrie que també parlen molt, parlen i parlen. Parlen molt. Paren de parlar. Ara no passa res. O sigui, Correcte. I en canvi aquest 5è parlen, o sigui, el 9è, vull dir, el 9è capítol, el que els hi ha passat als personatges té les seves repercussions, els diàlegs crec que estan bé. Ara arriba el 10è, que dius, bueno, hem de rematar el que ens ha començat aquí, i el 10è tornem amb el que era abans, no? I la sèrie acaba com acaba. Ignasi, Sergi. Amb la cancel·lació de la temporada 2 de Starfleet Academy, que ja la tenen gravada, vull dir, com a molt estaran fent la pospo, amb la cancel·lació que ja sabíem, o la finalització oficiosa que ja sabíem de Strange New Worlds, que també deuen estar en postproducció, estem enmig d'un, i ho ha dit molta gent, això no és meu, vale? Estem enmig d'un 60 aniversari sense res, que sapiguem, gravant-se de Star Trek aquest any. Dic que sapiguem perquè no sabem si hi ha pel·lícula o no hi ha pel·lícula, o si hi ha càstings o no hi ha càstings. Vale? Quin és el futur, Sergi Ignasi? No s'està gravant res en temps real de res de Star Trek en aquest 60 aniversari que se'ns plana. Vosaltres quin creieu que és el futur? Perquè hi havia una pel·lícula prevista, hi havia dues, però sembla que ara mateix ni la 4 de la línia Kelvin, ni aquella... Ja està cancel·lada. Sí, per això, aquesta s'ha cancel·lat, ni aquella prefederació, no, de Top Hines, em sembla que l'anava a dirigir, ja no se'n va saber res més. Està mort, això, ja. I s'ha especulat molt amb una possible pel·lícula que no se sap ben bé en tipus reinici i amb una sèrie d'aquesta Year One, que aquesta Year One era un projecte que sembla que estava sobre la taula per Alex Kurtzman, però que no està clar si el seguiran o no amb els actors de Strange New Worlds. Com ho veieu? A veure, de moment el que hi ha és en preproducció la pel·lícula que han de dirigir els 2 directors de Dungeons and Dragons, val? Que això està en preproducció, però vull dir, encara no han començat ni càstings ni sabem més informació de la que sabíem el primer dia. Per tant, llavors està en preproducció. Clar, que ja veurà, o sigui, aquesta no arribarà pel 60 aniversari perquè és aquesta. No. Oblideu-vos i que es comenci a gravar, ja en parlarem. No sé si ha de tenir una llum verda definitiva per començar la producció. Que hi haurà pel·li, jo crec que sí. Posaré la mà al foc que sí. Amb Skydance al darrere hi haurà pel·li segur. Seguríssim. Segur. Jo també ho crec. I en quant a sèries, és veritat, ara tampoc hi ha cap sèrie ni en preproducció ni només estan en postproducció, no s'està gravant res, i ara tot està pendent de què passa amb Alex Kurtzman. És a dir, ell acaba contracte aquest any i Paramount ha de decidir si l'acomiada, si no renova el contracte, per tant desapareix la seva figura, o si et decideix ampliar o renovar-li el seu contracte. Semblava que hi havia converses, però perquè Alex Kurtzman continués vinculat com a creatiu a Paramount, però que no fos un contracte exclusiva de Star Trek. És a dir, que ell pogués fer altres sèries per la cadena que no siguin Star Trek. Val? És del que s'estava parlant ara mateix. Però no sé si és... Amb el sentit de Kurtzman podria produir altres sèries per Paramount, alguna de Star Trek, però també podrien haver-hi sèries de Star Trek produïdes fora de Secret Hideout. Val? O sigui que podria haver-hi una mica de diversitat, no? I que no hi hauria un sol, diguéssim, cap pensant, no hi hauria un Kevin Feige de Marvel, no? Com ara doncs, ho fa Kurtzman. I, bueno, però tot això són rumors, especulacions i no està clar cap on anirem. Suposo que, no sé, tindrem notícies, no crec que triguem massa, no? Perquè la cancel·lació de la sèrie Acadèmia crec que indica una mica cap on va, no? En plan de fer
de cap i de nou, i a partir d'aquí ja veurem. Clar, de la pel·li hem dit que segur que hi haurà pel·li quan arribi. Del Year One, Ignasi, té No hi ha potència, és un rumor... De moment és un rumor, No se sap. als showrunners els hi agradaria Voldrien. continuar-ho, però de moment no hi ha res, i no hi haurà res fins que no sapiguem si Kurtzman continua o no continua. Però depèn de Kurtzman, una sèrie com Year One, per exemple. Home, sí, no? O sigui, bueno... Home, si fos els Trendy Walls... sí, però tu pots fer un Year One sense Kurtzman perfectament. És una preqüela de la sèrie original, per tant. I al final, no, vull dir, el que a mi m'agrada de la idea sobretot és que els personatges ja els tens, sembla que estan agradant, no? Sembla que ho estan fent molt bé, que s'estan agafant els seus personatges. Estem veient un Kirk que cada vegada... exacte, és més Kirk, un Scotty, es veuran un McCoy, no? I un Sulu, vull dir que té els seus al·licients, no? Els decorats els tenen, perquè ja l'Enterprise en teoria no hauria de canviar. Tal com està avançant la intel·ligència artificial, potser fan un Year One amb els actors de la sèrie clàssica. Amb Shatner, no? Amb IA. No, hem vist curtmetratges que ja voldrien els estudis, Que flipes, sí. Sí. Molt bé, escolta, no, jo, si veiem el Shatner allà menjant-se uns cereals en el pont de l'Enterprise, fantàstic. No han de trigar gaire a prendre una mica de decisions, a agafar el timó fort, perquè com arribem al 8 de setembre d'aquest any sense alguna notícia així una mica a bombo i platillo, jo crec que la gent està en plan apaga i vámonos, Vull dir, el fin d'una era. Seria una pena, arribar a l'aniversari i no tenir una visió, encara que sigui molt llunyana d'algú relativament nou. Un full de ruta, no? Sí, un full de ruta, exacte. Doncs, bueno, ja ho veurem. De totes maneres, heu de pensar, Kurtzman cobra moltíssim. Aleshores, jo crec que també estan intentant renegociar un contracte a la baixa, perquè el que cobrava actualment és molt alt, i veurem, a veure si... I tot i així, potser perquè no tenen clar qui posar al capdavant de Star Trek. Jo tindria molt clar, trucaria a Terry Matalas, li diria, noi, vine, ara que acabes la sèrie de la Vision per Marvel, vine i fes el que volies fer. Però bé... La pena és que les sèries d'animació, en català perquè ens ho expliqui, etcètera, que podrien seguir desenvolupant-se a un cos superinferior, cancel·ladíssimes i no me'n recordo d'ella, com Prodigy, una pena. Sí. Bueno, no hem parlat del que va dir Andy Weir, no? Que també ha remogut aquí una mica les coses. Digues. Té raó, Sí, bàsicament, no? Que no era una frase seva, és una frase que va fer seva, que va escoltar i va dir que totes les pel·lícules i sèries de ciència-ficció actuals estan influenciades per l'Star Trek clàssic, excepte l'Star Trek actual. La sèrie de l'Acadèmia és la sublimació d'això, no? Però bé, dintre d'aquestes declaracions, ell parlava bé de Strange New Worlds, parlava bé de Lower Decks, es deixava Prodigy, perquè potser no l'ha vista, però dintre de l'Star Trek actual hi ha coses molt, molt bones. O la tercera temporada de Picard, no? Sí, la sensació és que l'Star Trek actual, el millor de l'Star Trek actual l'han parit caps, diguéssim, gent molt trequi. Molt trequi i un equip que no és l'Àlex Kurtzman, casualment. Exacte. Casualment. Home, és que si aneu a mirar les pel·lícules d'Àlex Kurtzman hi flipareu, l'última crec que va fer en cinema va ser La mòmia amb Tom Cruise, que va ser un absolut desastre de pel·lícula. Ja ho has dit tu. I a partir d'aquí el va fitxar Star Trek, que jo vaig pensar, voleu dir? Però bé, en fi. Saps? Haver trucat a l'Ignasi, ja us ho hagués dit què hagués passat. Clar. I recordeu que les pel·lícules de J.J. Abrams, que estava de Kurtzman i Roberto Orci, que eren els guionistes, no? Les pel·lícules de J.J. Abrams. El Trekkie de l'equació era Roberto Orci. Alex Kurtzman no era Trekkie ni tenia coneixements de Star Trek. Qui aportava aquesta part més fan era Roberto Orci, que passarà alguna cosa devia passar amb ell amb la tercera pel·lícula de Star Trek, que li van cancel·lar per massa Trekkie i el van acomiadar com a director i és llavors la que ens va arribar a Star Trek Beyond. Sí. Pues a mi és la que a mi m'agrada. Si el van cardar per massa Trek, i a mi de les tres pel·lis la que a mi m'agrada. Que està bé, però potser... De fet, Orci tenia pensat, pobre Orci, que per cert va morir fa uns anys, tenia pensat a William Shatner
fent un paper cameo com havia tingut Leonard Nimoy, i encara inclús pensava en Leonard Nimoy, que encara era viu aleshores, per poder sortir també en aquella pel·lícula, no? Vull dir que hagués estat el que a nosaltres ens hagués agradat des de la primera pel·lícula, ens ho volien donar en aquella tercera. Últimament sempre tinc la sensació que els projectes que es perden pel camí acaben sent molt millors que els que arriben, en general. No sé per què, però... Bueno, excepte el de Roddenberry, de l'Enterprise salvant a Kennedy i coses d'aquestes. Bueno, això sí, això no cal que... Escolta, no tenim més actualitat, perquè bàsicament tot això que m'ha explicat... Afegim una coseta molt ràpida. Amb un altre ordre de coses, el Lego va treure el set aquest de 300 i pico euros, 350 diria, de l'Enterprise D, fet amb peces de Lego. Lego ha anunciat que continua amb la marca amb un nou set, no han dit què és ni què serà, però hi ha rumors de que pot ser el pont de comandament de l'Enterprise clàssic amb un Spock amb orelles punxegudes, vale? Com a minifiguretes. Vale? Però bueno, tenim Lego de Star Trek encara per estona. Jo encara vaig estalviant pels 400 euros que costa l'Enterprise D. Jo no, que déu-n'hi-do. Però bueno, celebro que treguin cosetes. Sí, jo em temo que no... Tinc la sensació que no trauran moltes més, Vull dir que ho faran durant aquest 60è aniversari i tant de bo m'equivoqui i treguin més cosetes, perquè jo crec que quan una marca com Lego agafa una franquícia com Star Trek ajuda molt a expandir-la i tant de bo pugui passar amb altres, però jo crec que serà una mica com el que va passar amb Playmobil, que van treure dos productes i prou, segurament. Sensació. Nacelle Toys està traient ninus de molt bona qualitat, vale? Està anunciant avui patillo també inclús una col·lecció que també podràs completar el pont de comandament de l'Enterprise original. Videojocs acaba de sortir un Star Trek Infection, així en primera persona tipus de realitat virtual. Vull dir, ja es veuen cosetes, però clar, juntament amb la notícia de que les llicències havien pujat un 2.000% el cost que l'empresa de Star Trek cobrava qui volia llicenciar producte de Star Trek, jo no sé si estem veient els últims coletazos, perdoneu-me l'expressió en castellà, els últims coletazos de lo que ja teníem amb la cua a la cua de fabricació, vale? O realment és empreses noves que aposten per llicenciar Star Trek. Vull dir, el temps també ho dirà. Bueno, escolta, tant de bo que la gent com a mínim compri. I jo sempre dic que al final, si hi ha un full de ruta clar i hi ha una unitat en tota l'acció, és molt millor perquè totes les empreses que llicencien a Star Trek vagin a una i que d'alguna manera puguis treballar per la franquícia. No sé si és el cas, No sé si és el cas, però si no fos el cas, doncs, escolta'm, tot i així que la gent compri, perquè està bé, però millor que hi hagi un full de ruta. Si els senyors Ellison tenen un full de ruta d'ara en endavant, escolta'm, tant de bo sigui així. Abans d'acabar, Ignasi, molt ràpid, perquè et vaig llegir l'altre dia que Andy Weir, que ara parlaves d'Andy Weir, de l'autor de The Martian o Project Hail Mary, no? Havia presentat un projecte per a Star Trek. És possible que t'ho llegís a tu? Jo no en tenia ni idea. Bueno, de fet, en aquesta famosa entrevista que esmentem, que va fent un podcast que és bastant distès, una mica conversa a bar i tal. De fet, el propi Weir es va disculpar amb Kurtzman perquè es va disculpar per el to, no pel que va dir. Que no pel que va dir, exacte. No, continua pensant el mateix, però es va disculpar pel to, perquè el to sí que potser era una mica desafortunat, no? Dintre del context del presentador del podcast i tot plegat. Aleshores, sí, això que em preguntaves de Star Trek. Ell va presentar un projecte per una sèrie de Star Trek a Kurtzman, i Kurtzman sembla ser que la va rebutjar perquè diu que no va tirar endavant, no? Aleshores diu que se'n vagin a la merda, no? Va afegir després. I que és el que es va disculpar, perquè, clar, jo he presentat un projecte, no m'han volgut, doncs mira, ja s'ho faran, no? Bueno, ho va dir... No ha transcendit, no, el projecte de què anava? No. Tot això sempre es guarda com que si algun dia, vés a saber, no? Surt, o quan hagi caducat el projecte, suposo que no sé si es paga alguna cosa, no?, per presentar el projecte, aleshores això s'ho guarda, però al final no es va tirar endavant i se suposa que Kurtzman va tirar endavant altres projectes que s'hi han vist a la llum, no?, com la sèrie de la Flota Estel·lar, que suposo que és el que va donar llum verda justament al seu propi projecte. Quina llàstima, Quina llàstima, perquè, ostres, hi ha gent bona, gent molt bona, que a més es trequi, que a més li agrada la franquícia,
hòstia, sembla que els bons mai acaben fent Star Trek, amb alguna excepció, Sí, Però, bueno, no és sé. com la sèrie aquesta de l'Archer, no? Que també es rumoreja, que és una proposta d'una altra persona que no té a veure amb Kurzman, però que la va presentar a Kurzman perquè és ell el qui pren les decisions de quines sèries es fan i no. I bueno, Sí. sembla que ha quedat de moment també així a la nevera. Són d'aquests projectes tipus Capità Zulu o la sèrie de Worf, són aquestes coses que entre els fans sempre es parlen, no? Però que al final mai van veure la llum. La de l'Archer fa pinta 3/4 dels mateix. La que tenia més possibilitats era l'Star Trek Legacy, això sí. Que, bueno, tampoc sabem què és el que va passar, però ja ens ho podem Jo crec que imaginar aquesta una mica, s'acabarà fent. No tinc... No sé, tinc el presentiment de que s'acabarà Comença a ser fent. complicat perquè els cameos d'aquests actors ja són grans, cada vegada més. Ja ha passat força temps de la tercera temporada de Picard, per tant, hem desaprofitat aquell caliu. Has de tornar a agafar tots aquells actors altra vegada, els més joves. Potser no és tan fàcil, ja tenen altres compromisos. Terry Matalas ha fitxat per Marvel. Si està bé, si quedarà. Clar. Bueno, soc optimista, soc optimista. Sí, home, sí, tots som optimistes, i tant. Almenys l'essència, no?, del que tenia que ser Legacy, encara que no siguin els mateixos personatges ni el mateix moment. No li diguis Legacy, però alguna cosa es pot arribar a fer semblant. Mira, jo el que voldria, desitjaria, és que continuessin la continuïtat de Star Trek en el present. O sigui, el meu present de Star Trek és l'època de Picard posterior, i ja està. És a dir, treballa a partir d'aquí, amb aquest món que ja tens construït. No cal que te'n vagis 700 o 800 anys. No reinventis. No. Molt bé. Al final, el futur aquest del segle 32 no us estranyi que algun dia diguin la gent Daniels va fer no sé què i aquest futur ja no existeix, i això és una cosa alternativa que ja... Ojalà. Aquí hi haurà un trencament de l'espai-temps que es carregarà tot el que passi que van endavant. No us estranyi gens que això arribi a passar. Molt bé, doncs, escolta, com no tenim més actualitat, i perquè ja veieu, és a dir, l'actualitat és intensa, però és molt poqueta la que n'hi ha. És a dir, hi ha hagut aquesta cancel·lació, que és el que hem parlat sobretot, fruit d'aquesta fusió, que és també de la que hem parlat, i hem fet volar coloms sobre els projectes futurs, no? Doncs, escolta'm, a veure si alguna cosa d'aquestes en sabem, i podem dir alguna cosa més abans que acabi l'any, no? Com a mínim perquè aquesta celebració del 60è aniversari de Star Trek, no? Sigui rodona i doni els seus... Jo tinc esperança, que acabarà amb una bona temporada acabarà l'any amb una bona temporada de Strange New Worlds, i que per tant acabarem l'any una mica contents, que no està de més. Molt bé. Sergi, seguirem amb tu parlant de còmics. Ignasi, a tu sí que t'acomiado. Que no puc t'acomiado. Continuar amb vosaltres i que us vagi molt bé parlant de còmics, que en Sergi en sap un munt, per tant, no em necessiteu pas. Molt Ens bé, veiem. Vinga. Ens veiem, merci. Vinga, una abraçada. Adéu. Assegurem-nos que la història no oblidarà el nom Enterprise. Picard. Seguim, Star Trek en català. Després d'aquest bloc d'actualitat en el que hem sortit, no sé si enfonsats o esperançats, no ho tinc molt clar, però escolta'm, sí que és veritat que amb el Sergi vam dir, ostres, estaria molt bé, ara que s'apropa Sant Jordi, poder parlar una mica de recomanacions per Sant Jordi, recomanacions trequis. Ho deia a la introducció, I Sergi, vaja, jo crec que tal com està el panorama de Star Trek actualment, el millor que podem recomanar, entre altres, són còmics, i per això volíem parlar avui de còmics. Ja aviso que no farem un intensiu de còmics de Star Trek, perquè podríem estar-nos-hi... El Sergi va fer... El Sergi va fer un especial a la Bookman fa poc, no? Si no recordo malament. I per tant, et diria que us vagin a buscar, però no, és a dir, quan el Sergi en faci un altre, el farà. Ja la tornarem a fer. Però, sí,
però... Mira, només un apunt ràpid, vale? Per ficar el caramelet a la gent. El primer còmic de Star Trek publicat va ser aquests famosos de Gold Key, vale? El 1967, un any, a l'octubre del 1967, un any 67. vale? Un any més tard de que la sèrie s'estrenés. I encara faltaven 2 perquè s'acabés. Doncs el primer còmic, vale? Octubre de 1967, aquest número 1 de Gold Key, vale? Publicat, dibuixat, la gran majoria per dibuixants italians, que no veien la sèrie i tenien que fer els dibuixos amb fotografies publicitàries que els hi enviaven des de Ostres. Increïble. Ostres. Sí, sí. Ostres. Però Bueno, des d'aleshores, és a dir, tu que ho tens per la mà, no sé si ens vols fer un resumet, Com ha estat el panorama dels còmics de Star Trek aquí a Catalunya, a l'estat espanyol, com a mínim, com ha estat el panorama dels còmics de Star Trek? Perquè sí que és veritat que ara n'aneu traient, ara ens ho explicaràs, però fins ara com ha anat? Mira, còmics de Star Trek a Espanya, el primer a 1980, amb l'editorial Bruguera. Molts vam néixer amb els còmics, vam créixer i vam aprendre a llegir amb els còmics de Bruguera. Pues a 1980, una recopilació de Star Trek, La conquista del espacio, un còmic així grandet, amb els 3 primers números de quan Marvel Comics va treure còmics de Star Trek als Estats Units, que formen part... Vull dir, aquests 3 primers números són l'adaptació al còmic de la pel·lícula, de Star Trek, la pel·lícula. Vale. A partir d'aquí, ens han arribat certes adaptacions de pel·lícules, unes sí, unes no, ens han arribat còmics més moderns, més antics, etc., passant per unes 7 editorials en total, Ediciones Vértice, Ediciones 5, Planeta d'Agostini, 1995, el año de Star Trek, van acunyar, no sé com es diu, van acunar aquesta paraula, aquest concepte, doncs van treure molts còmics al 95, Planeta d'Agostini, Recerca Editorial, que és una editorial de Mallorca, Edge Entertainment va treure els manga de Star Trek, vale? Star Trek amb manga curiós, segur que els heu vist en alguna estanteria, l'editorial Dracul des del 2019 i puntualment ECC Comics, ja desaparescuda, amb un crossover en Linterna Verde. Linterna Verde i Star Trek, el de les noves parts. Sí, això també ho he vist alguna vegada, és veritat. Això sí que és curiós, també. Excepte, clar... En total a Espanya, publicats, posa-li un número. Ostres. Vols que fem una enquesta aquí, una porra entre els teus oients? A veure qui l'endevina. Va, vinga, anem a fer-la. Anem a fer-la, que la gent pengi... Un número de quants còmics de Star Trek s'han editat a Espanya i s'han publicat a Espanya. No que vinguin de fora, s'han editat a Espanya. Vinga, doncs que la gent ho pengi als comentaris d'iVox i el Sergi m'ho dirà en privat. El Sergi m'ho dirà en privat i si n'hi ha algú que l'encerta s'endurà un premi que estic improvisant, que aquest premi serà que ho expliqui en el proper capítol del podcast. O li podem enviar un còmic de Weiss, també, escolta, això ja estem parlant de paraules majors, escolta'm. Muntem un concurs guapo, va, sí, va. Sí? Vinga, va, doncs escolta'm, qui encerti... El número total de còmics publicats editats a Espanya i quin és el seu favorit. Que ens deixin comentaris, t'enviïn un mail, el que vulguin, i entre tots, qui l'encerti, entre qui l'hagi encertat farem un sorteig i trobarem un guanyador. Si no l'ha encertat ningú, doncs tots formaran part del bombo i també traurem un guanyador i direm el número exacte. Molt bé. Doncs escolteu, el requisit és fer el comentari al mur d'iVox. Si voleu fer-lo també a xarxes socials, endavant, cap problema, però ja el comptarem també. Però va, vinga, animeu-vos al mur d'iVox. Sergi, deia tots aquests que has explicat, tot això que has explicat fins a l'editorial Dracul, que entenc que els de Dracul sí que es poden trobar, però fins al moment es poden trobar d'alguna manera o no? Estan descatalogats? A la Pop, Todo Colección, mercadillos així de segona mà de llibres o de joguines, encara que puguin haver-hi còmics. Jo he completat la col·lecció dels 5 de Marvel que van sortir en castellà, en Ediciones 5, els he completat via mercadillos i es troben. Si es busquen, es troben. Sí, jo crec que són relativament fàcils de trobar. Molt bé. I deia que els de Dracul sí, que es poden trobar.
aquests són més nous. Tu ja estàs implicat, no?, aquí, perquè això és una cosa que... a veure, jo ho sabia, però que jo crec que no hem arribat a explicar Star Trek en català mai. Bueno, la gent que em Però tu segueix jo estàs crec que ja ho implicat. sap, però bueno, Exacte. jo soc coeditor, som 4 persones a l'editorial Dracul que posem diners de la nostra butxaca i temps, del nostre valuós temps, per editar còmics de Star Trek aquí a Espanya. Llavors, fem reunions per decidir quin serà el proper que portarem, fem reunions de com s'organitzarà internament, de quantes pàgines queden lliure, de quins extras posarem, a quina persona vi podem convidar per demanar-li un pròleg o un dibuixet o alguna cosa, ens ho correm molt. La traducció se supervisa molt amb lupa, vale? Perquè els termes siguin exactament... tenim la nostra bíblia interna també, vale? Les famoses bíblies que tenia la Montse Miralles a Star Trek Voyager amb els termes, doncs nosaltres tenim la nostra bíblia també amb termes, i quan surt algun terme així desconegut o relativament nou, intentem recordar això en quina sèrie surt, en quin capítol surt, anem a escoltar-lo, com s'ha traduït, com s'ha doblat a l'espanyol, i si no és cap bajanada intentem respectar l'original, perquè jo tinc una premissa que és, quan jo llegeixo una vinyeta d'en Picard, per dir alguna cosa, a mi m'ha de sonar com el Picard de la tele que jo recordo. I si em sona igual, amb la mateixa entonació, les mateixes inflexions de veu, etc., la traducció està ben feta. Si hi ha alguna cosa que em xirria, aquí hi ha feina de 5 minuts més per... Tu te l'imagines, Tu quan llegeixes te l'imagines Sí. parlant perquè t'encaixi. Tal qual. Informe de daño, reporte de daño... Vull dir, sí. Vull dir, ha de ser el que soni millor. I a vegades trobem no errates, però sí coses que no acaben de coincidir. Per exemple, amb el de Conflicto Q, que em penso que és un dels que volies comentar, hi ha una vinyeta on surt la Jadzia Dax amb els pins que es veuen de tinent comandant. I a la pantalla li diuen... no, mentida, se li veuen els pips de tinent comandant i a la vinyeta li diuen només tinent, ¿vale? O alguna cosa d'així, o alferes, o no sé què, ara no recordo exactament, no? Llavors tu mires, no, els pins estan malament amb el text, què està malament, el dibuix o el text? Llavors mires cronològicament parlant quan està ubicat el còmic, que amb un parell de frases d'en Cisco i d'en Picard saps exactament el moment clavat en què en Q el segresta i dius, vale, això és inici de quarta temporada, a la quarta temporada la tercera l'acaba com a tinent i a la quarta la comença com a tinent comandant, no? Pum, ja ho tens i dius, bueno, doncs canvia el text perquè quedarà molt més correcte així, no? Vull dir, que a vegades trobem aquest tipus de coses i afines perquè quedi millor, bàsicament. Fins a aquest detall, Som fins a aquest detall. Els trequis, que estem aquí... Això sí que és picar pedra. Totalment. Perquè els beneficis de vendre un còmic són per reinvertir amb el següent, Vull dir que ningú es pensi que m'estic fent ric venent còmics de Star Trek, editant còmics de Star Trek, perquè no. Vull dir, lamentablement, les edicions són molt petitetes, diria que entre 1.000 i 1.500 exemplars de cada edició, i ja et dic, el que es ven és pràcticament per comprar la llicència i pagar la traducció i el maquetador, etc. del següent títol. Això és important, M'agradaria destacar-ho perquè això sí que t'ho vaig sentir alguna vegada dir i m'agradaria destacar-ho, el que acabes de dir. És a dir, no guanyeu diners. La idea no és guanyar diners. La idea és reinvertir el que es guanya, és a dir, es guanya diners, però no per enriquir-vos vosaltres, sinó que es reinverteix el que es guanya per poder publicar més Star Trek, més còmics. Correcte. Sí. Veiem, jo vaig participar en el seu dia amb un 25%. Jo el més que he cobrat amb els beneficis dels còmics venuts no sé què, amb una sola tocada, han estat poder 180 euros. Bueno, del superàvit, és a dir, després de pagar el nou, etc., hi ha un superàvit que a en Sergi li corresponen 180 euros. Un 25%. Doncs calcula quin és el 100%. No I em sembla poc, perquè després ja m'ho deies fa un moment que estàvem parlant d'una altra cosa amb l'Ignasi, quan organitzeu coses d'aquestes, eventos i tal, que pagueu de la vostra butxaca altres coses, per tant, escolta'm. Perdona, he recuperat la inversió que vaig fer en el seu dia? Sí, al cap de 10 anys, o 11. Ja està. A partir d'ara sí que és un benefici, però ja et dic, són 100 euros, 100 i pico, 200, doncs cada 9... Bueno, una vegada a l'any.
Bueno, escolta'm, això et dona, de mica en mica, et dona per comprar-te el Lego de l'Enterprise. Mira, no ho he vist així. Els beneficis, mira, els beneficen amb una guardiola. Esto, beneficio de Star Trek con gastar en Star Trek. És així, escolta. No, però al final és això, reinvertim per poder publicar el següent, perquè si no, no es podria, Amb una editorial normal ja costa treure el següent número de Batman o de la Patrulla X, vull dir, i són editorials potentíssimes. A Star Trek, minimalista, a Espanya, és que ho tenim tot en contra. I encara gràcies. Bé, i després, tenint en compte la tirada que dius que editeu, és a dir, 1.000 exemplars d'un còmic que tot i així entenc que però la pròpia IDW, que normalment quasi tots són d'IDW, els que publiquem aquí, t'ho exigeixen per contracte, mínim. Mínim 1.000. Mínim. Vull dir, has de pagar uns diners perquè et deixin editar-lo a Espanya, després has de gastar uns diners per comprar els materials originals, que dius, toca els collons, vull dir, si ja podria ser, sí. La vinyeta poc podré fer, i et demanen una anticipació, ara podem menteixo, em sona entre el 70 i el 80, depèn del títol, d'avançament. Llavors, és diners, són molts diners. I que no és econòmic, editar un còmic. No. És a dir, jo no he estat en el món de l'edició de còmics, però sí que he estat sí que he treballat amb impremtes i amb temes, diguéssim, més editorials alguna vegada i tal, i confirmo que editar un còmic no és econòmic. És a dir, al final, no sé què costen els còmics. Ara parlo de memòria. 13, 14 euros, 15... Sí. Por ahí, no? 16, 20, vull dir, depèn. Exacte, depèn. Sí. Escolta, és a dir, evidentment, ja podem assegurar que evidentment són preus que tenen un cert benefici, però que no tant, És a dir, en aquests casos, no tant com es voldria. I tot això està fet, sobretot, per difondre Star Trek, i per divulgar, i per poder promoure la marca perquè ens agrada. Tal qual. Sí. I sempre tens això, no? A veure com li podem posar la guinda del pastís al còmic, perquè, hòstia, anem a parlar amb en Cels Pinyol que ens faci un dibuixet, o anem a parlar amb en Jordi Ojeda, que és un tio al top de temes de robòtica aquí a Espanya, perquè ens faci un pròleg pel dels Borg. Vull dir, sempre intentem trobar un punt, vale, que enriqueixi encara més aquest còmic, no? I amb marca de la casa, no? Amb gent d'aquí, amb gent que d'una forma o altra ha estat implicada també amb Star Trek al llarg de la seva vida. En Cels Pinyols va haver-hi una època que treballava a Planeta d'Agostini i va publicar en el seu dia Déu d'Honor. I va fer saps això de les típiques cartes dels lectors que hi havia abans? Sí. Doncs va coordinar ell la secció. Per tant, quan hem tret una nova edició de Déu d'Honor, van dir, Cels, has de participar d'alguna forma. Vale? Vull dir que està bé també tancar el cercle d'aquesta forma, saps? Molt bé, totalment. Sergi, de cara a Sant Jordi, va, és a dir, jo tinc aquesta selecció de 4 còmics, que si vols en parlem una miqueta, els comentem. Quins has triat? Va, comencem. Comencem per Picard Countdown, si vols. És una bona suggerència perquè parla de... És a dir, abans de la sèrie de Picard temporada 1, veure com en Picard està a casa seva fastiguejat, no? Amb aquest aniversari dels atacs dels sintètics a Mart, etc. Sí. Amb aquests dos romulans a les seves vinyes, no? Treballant per ell, etc. Doncs amb aquesta Raffi Musiker, quan la va buscar, que sembla que estiguin emprenyats, però que es coneguin i es respectin encara que estan emprenyats, doncs aquest còmic ens explica què va passar abans, no? Fins a arribar en aquest moment. Llavors veiem el capità Picard ja com el mirall fent-se càrrec d'una missió de salvament al territori romulà degut a tota aquesta explosió de l'estrella romulana, en Raffi Musiker, com coneix aquests romulans, com se'ls emporta a casa seva, etc. Vull dir, molt interessant per saber d'on partim, no? I té cosetes així originals que... Aquests dos romulans que coneix són la Laris, no? Laris és el personatge... I en Zaman, no? És a dir, que són aquests dos, exacte, són aquests dos que surten... Els dos surten a la temporada 1 i 2,
de Picard. Bueno, els davant, no sé A la si primera, surt a la primera no en me'n Zaven sí, a la recordo. segona jo diria que ja només surt l'Alaris, diria. Que ja el donaven per mort, oi? Si no recordo malament o Sí, alguna sí, així. sí. Doncs Però no vaja, diré que... qui són romulans, no diré qui són, perquè en aquest còmic tenen un rerefons bastant interessant. I, Sí, sí. Està xulo, està xulo. La veritat és que A sí. mi m'ha agradat, a mi m'ha agradat sobretot perquè veus que no han tingut tantes oportunitats de veure un Picard fora de l'Enterprise. És a dir, està en una altra nau, ara no me'n recordo com es diu, la Liberty o... La Verity. La Verity, exacte. Està en una altra nau, la Verity, no? però que és la nau de la mateixa... Avui vaig molt mal informat, no? Ara no recordo la classe. És una nau classe Odyssey que va sortir pel videojoc Star Trek Online, que és la classe amb la que després van fer l'Enterprise G. Exacte. No, l'Enterprise G no, perdó, l'Enterprise... No, la G no, la F. La F. La F que surt a Picard temporada 3. Exacte. A Picard temporada 3, els últims episodis, que surt l'Enterprise F comandat per l'almirall Shelby, no? Sí. Aquella nau és la classe Odyssey, que és la nau que és la classe de la nau de la classe que comanda el Picard en aquest còmic, i és xulo. En aquesta missió de salvament dels Romulans davant aquest desastre imminent. I és xulo els també... Romulans amb la seva línia, també t'avanço. En plan, sí. segur que això és un engany de la Federació, que volen saber de les nostres coses, tot és mentida. Diu, noi, mira les teves estrelles i no t'estic inventant res. Però bueno, molt Romulans. No, això m'ha agradat molt també, perquè els Romulans, ostres, els Romulans són una espècie molt potent dintre de Star Trek i cada capità té la seva espècie antagonista, no? És a dir, Kirk tenia els Klingon, no? I podríem pensar, ostres, és que Picard tenia els Borg. Bueno, no tant, o sigui, sí, però no, és a dir, perquè realment l'espècie antagonista de Picard va començar sent els Romulans a TNG, i és la que realment ha seguit, no? Eren els dolents de la nova generació, vull dir, els villanos, la potència, els Klingons ja eren aliats, llavors els dolents eren els Romulans. Sí. I em fa molta gràcia perquè li dona continuïtat a aquesta trama, que per una altra banda va ser molt criticada inicialment, no? Aquesta trama que inicialment comença amb la primera pel·li de la línia Kelvin, no? De la supernova romuliana, no? Que allà pràcticament no es veu res més que el flashback de l'Spock, etc. Però sí que és veritat que hi ha algun altre còmic, ara no recordo quin era, no sé si era el Nero o... El de Countdown, que també explica els fets abans de la pel·li aquesta que dius tu del 2019, que ja parlen també de l'estrella aquesta romulana, que és quan el Nero se'n va al passat, amb aquesta matèria vermella que munta forats de cuc. Bueno, forats negres. Que ja s'havia vist el Picard de rasquilló en aquell còmic, si no recordo malament, però no se l'havia vist. Exacte, no? Però no se l'havia vist bé. És un còmic xulo per veure un Picard post-Enterprise, un Picard xulo. També surt el LaForge. Surt la Forge com a comandant d'Utopia Planitia, encarregant-se d'aquestes naus de salvament, de la construcció, i mencionen el capità de l'Enterprise en plan, bueno, si no està content amb la seva assignació, sempre pot recuperar la capitania de l'Enterprise. No, crec que el nou capità no li faria molta gràcia. I ho deixen aquí a la imaginació de imagina tu qui pot ser. Jo aposto per a Worf. Jo també. No t'ho diuen, però jo també. Sí. De fet, ara parlo de memòria, vull dir, m'he fet el xulo, però jo crec que no sé si ho explicaven en el llibre també preqüela, aquesta mena de llibre preqüela de memòries d'en Picard que van fer, no? Que, no sé com es deia, The Last New Hope o alguna cosa així. Sí, ja sé què en diu, sí. Saps? Em sembla que ja explicaven com havia conegut a la comandant Musiker, a la Raffi, no? Que el Worf s'havia quedat al pont de l'Enterprise, bueno, alguna cosa així explicaven, però... Clar, a veure, també et dic, és a dir, l'Enterprise, si se li en va el Riker, se li en va el Data perquè la Dinya, se li en va la Troi, qui queda? Exacte, qui queda? Molt bé, doncs escolta, un llibre, un còmic molt recomanable, pels que tinguin interès en veure què va passar jo abans de d'això la em sèrie dic aprofundir en el transmèdia, no? És a dir, agafar-te el còmic, llegir-te'l i posar-te la primera temporada de la sèrie, no?
i al final és una experiència diferent a veure només la sèrie o llegir només el còmic. Vull dir, ho has de fer tota vegada. Efectivament. Seguim amb Picard, si et sembla, perquè el següent còmic que tinc aquí escollit és Colmena. Molt bé. Colmena és l'últim que hem publicat. Colmena fa referència clarament pel títol i la portada als Borg, a les colmenes Borg. A la portada surt en Picard, surt la reina Borg, surt el Locutus, surt 7 de 9, Sí. amb aquest tons verds Borg que m'encanten, i la història és un what if en tota regla. És què passaria si els Borg vinguessin a demanar ajuda a la Federació davant d'un enemic molt més potent que ells, no? Cosa que ja havíem vist a Voyager amb l'espècie aquesta espècie de multifàsica, vale? Doncs aquí s'han d'aliar, en Picard i la reina Borg s'han d'aliar contra un enemic superior, però no tot és el que sembla i hi ha viatges en el temps que canviaran el passat per canviar el futur. I no vull dir res més perquè, si no destriparíem la seva essència. No fem més spoilers. És un what if amb molts guinyos de molta gent. Això t'anava a dir, això és un còmic que no és transmèdia com a tal, no? Diguéssim, la història que expliquen, sinó que seria un univers alternatiu, no? Sí. Una història alternativa, no? Per entendre'ns, però que és molt interessant. O sigui, jo t'he de dir, dels quatre, em sembla la més ben... Exacte. Sí. La que millor fila tot el que explica. El còmic comença amb el Locutus de Borg en el futur, molt en el futur, on tot està assimilat pels Borg, i ell, com a Locutus, orgullós d'haver ajudat a aquesta assimilació i alhora preocupat per crec que no he fet el correcte. Vale? Vist el destí, no he fet el correcte. I maquinant a veure com pot connectar-se amb en Picard del passat, d'ell mateix al passat, per canviar els events del futur i que no passi el que ja ha passat. És una bajanada, és una locura total, eh? Vull dir... Està molt ben trobat. Sí, però està bé. La veritat és que una història de... A veure, espera, perquè amb noms coneguts, aquí. És que està molt ben trobat per qui l'ha parit. Exacte. És a dir, una història de Brannon Braga... Que ja sabem qui és. Sí. Exacte. I amb un guió, entre d'altres, de Terry Matalas. Terry Matalas i Travis Frickett, aquests dos són qui va fer la sèrie de televisió de 12 micos, però en Terry Matalas, showrunner de la sèrie Picard, sobretot de la tercera temporada de Picard, i és que no podia haver-hi dues persones millor per inventar aquesta història. És que, a més, és un tio que coneix a la perfecció el personatge, la sèrie, els personatges en plural, i per tant, ostres, és que a més... Penseu que és casualitat que 7 de 9 aparegui a la tercera temporada com a capitana o agafant molt més pes. En Terry Matalas és un enamoradíssim del personatge de 7 de 9 i en aquesta història també està i té un pes molt important. Molt bé. I en Brannon Braga, que pràcticament també va ser dels creadors dels Borg, no? Quan neixen a la nova generació. Sí, és que clar, potser són dues de les persones que més coneixen a Star Trek, no? Llavors, ostres, tot i que Brannon Braga després va ser més denostat, pobre home, no? Al final de tot del seu paper a Star Trek, però clar, és a dir, ell és un dels que apareix de Next Generation també, per tant, escolta'm... Correcte. És un còmic amb un dibuix bellot, perquè diria que és del 2012, diria. Llavors el dibuix sí que es veu una mica més antigot del que estem acostumats avui en dia, però la història s'ho mereix. Vull dir... Se li nota, d'altra banda, se li nota. Però també et dic que a nivell de dibuix, per exemple, el següent còmic que parlaré té alguns dibuixos una mica més estranys, és a dir, que aquest. És a dir, anava a parlar de el Conflicto Q. Molt bé. El Conflicto Q és el tercer còmic del qual volia fer avui la referència. Un còmic, això vull dir així, divertidíssim. És un còmic que també és fanservice total, és una bogeria de... Bueno, expliquem ja de què va, no? Vull dir, en Q... Sí, explica. En Q, juntament amb 3 éssers /déus vist a la sèrie original, vale? I no direm qui són, vale?
altres éssers barra déus vist a la sèrie original, s'empesquen una mena de joc on agafen els cromos de la tripulació original, la nova generació, Deep Space Nine i Voyager, se'ls reparteixen com bonament poden, com qui selecciona l'equip de futbol en el pati de l'escola. Pues jo me quedo a Kim, jo me quedo a Quark, jo me quedo a Picard, jo me quedo a Sulu, etc. Cadascú, cada déu, es munta el seu equipet de tripulacions barrejades i a jugar al joc d'aquests déus de diferents missions, diferents proves, on els éssers del forat de Cook de Deep Space Nine estan involucrats, els Borg també estan involucrats, fanservice total, super divertit. Veure com interactuen aquestes tripulacions desconegudes entre si. No, i que hi ha alguns personatges... Podem dir com són els equips o què? Com ho veus? Espera, que els vaig a buscar perquè és que em fa molta gràcia com estan muntats els equips. Perquè, a veure, espera. El penúltim a ser escollit és en Harry Kim. Podia haver estat pitjor, podia haver estat l'últim. L'últim és el troll, en Quark, no? Que em penso que li diuen troll. Bueno, jo me quedo con el troll. Sí. Mira, a l'equip del Capità Kirk. L'equip del Capità Kirk té el Dr. McCoy, en Worf, ojo al Worf amb el Kirk, la Jadzia Dax, en Tuvok, l'O'Brien i el Quark. O sigui, meravellós. Però és que l'equip del Picard té l'Spock, la Beverly, Crusher, la Seven of Nine, està bé perquè els posen junts. Picard i Seven of Nine sempre van junts, està bé. Té l'Odo, té el LaForge i té l'Uhura. En Sisko, aquest equip t'he de dir que és el més... O sigui, soso... O sigui, poden ser intel·ligents, però sosos han de ser tots al cagar, perquè té el Sisko, que déu-n'hi-do, té en Chakotay, també un altre Susaines, en Data, que també és l'alegria de la huerta, mare de Déu senyor, en Sulu, té el... com es diu, el doctor? El Bashir, no? Té la Troy, i té en Kim, el Harry Kim, que també, mare de Déu senyor. O sigui, aquest equip faran coses, però molt no riuran. I el quart equip, que a mi és el que més m'agrada en diferència, és la Janeway, que capitaneja l'equip amb el Riker de primer oficial, meravellós, la Kira, meravellós, l'Scotty, impressionant, en Tom Paris, en Chekhov i la Belana Torres, una altra, mare de Déu. Correcte. Aquests equips. Sí. Pues cadascú a fer les proves. I amb aquesta alineació a jugar. A jugar, sí. Veiem com els déus també s'emprenyen entre si, que has fet trampes, que no sé què, que no has explicat bé les regles. I el millor és això, que aquests 4 déus, a part d'en Q, els 3 déus que queden, són super reconegudíssims de la sèrie clàssica i, bueno, és la volta de tuerca que li faltava al còmic. Si ja tenim a totes les tripulacions, tenir aquests éssers barra déus, per mi és el millor. Jo l'única crítica que li he de posar a aquest còmic, deixa'm-ho dir així, que és el que et deia al principi, és que en alguns dibuixos, quan dibuixen, no saps a qui estan dibuixant. És a dir, quan en els planos generals, més llunyans i tal, quan fan un primer pla, fan uns detalls meravellosos i tal, però després hi ha algun moment on, ostres, aquest és el Q? És una mica estrany. El còmic, el dibuix és d'en David Messina, és dibuixant italià, ha dibuixat també altres còmics de Star Trek. Té un bon estil, però amb el que dius tu, en primers plans. La llunyania se li queda curta, valgui la redundància. Però que és un detall menor, Vull dir, ho comento perquè vaig pensar, però que, escolta, el còmic és meravellós i cada vegada que dibuixa una nau amb els reflexes, els efectes, em sembla magnífic. És a dir, és divertidíssim. Es poden tornar a veure els ponts a la Voyager, el pont de l'Enterprise original, el pont de la Defiant... és un còmic... Saps quin detall m'ha agradat molt al principi? Aquest moment en el que... Això ho explico perquè no és spoiler, perquè es passa a les primeres 2 o 3 pàgines. Que en aquest moment en el que és el detonant del còmic. Estan investigant què collons passa a la galàxia, que estan havent-hi moltes supernoves.
Si normalment en un any hi ha unes 8 supernoves en tota la galàxia, en porten 8 en 2 dies només en el seu quadrant. I estan flipats perquè no saben què passa amb els sols i no sé què. I resulta que són els déus, aquests déus, el Q i aquests altres, que s'estan barallant entre ells i estan provocant supernoves per tot arreu. Això de les guerres i les supernoves, també hi ha un capítol d'en Q a Voyager, que estan després en un escenari de la Guerra Civil Americana, que també diuen això, que la provocació de la Guerra Civil Q, entre els Q, també està provocant supernoves per tota la galàxia. Vull dir que també respirem una mica d'aquí. M'encanta. A mi aquest concepte d'embarallo com un nen, però mentre embarallo com un nen me'n vaig carregant l'univers, em sembla divertidíssim. Està molt bé. Recuperem personatges de la sèrie La Nova Generació, com a punt resolutiu, tampoc direm qui són, però, hòstia, és que està molt ben trobat, tio. És fanservice total, eh? Aquell personatge que surt en un capítol concret de no sé què, super ben trobat. Sí. Molt bé. Molt bé. Val, Sergi, escolta, doncs, si et sembla, anem a la quarta i última recomanació que jo tenia avui aquí. Tots aquests 3 que hem dit tenen un format similar, és tapa tova però plastificada, amb bon paper, amb bon gramatge, amb solapes perquè sigui una miqueta més dura. Exacte. Per tant, ostres, molt maco, però aquest últim és una altra cosa. Aquest últim l'he deixat pel final perquè és una altra cosa. Star Trek, Deuda de Honor, de Chris Claremont, Adam Hughes, Cal Story i Tom McGraw. Escolta, també paraules majors, eh? Sí, és que... Jo no soc tan expert d'això, si vols explica-m'ho tu, perquè jo no soc tan expert amb els autors. L'Adam Hughes és Marvel, tota la Patrulla X, Chris Claremont, 3 quarts del mateix, vull dir, són paraules enormes amb el mundillo del còmic, amb la història del còmic, aquests 2 autors, i aquest còmic ja va ser publicat, ho hem dit abans, l'any 1995 per Planeta Agostini, amb el celler de Fòrum, que és també el celler editorial que publicava també grans aventures gràfiques de Marvel i companyia, i bueno, com està relativament desapareguda, vam voler apostar per tornar-lo a portar al mercat, amb edició cartoner, tapa dura, tamany gran, jo diria que fa més de DIN A4, sí, és més un DIN A4, efectivament. Originals de l'època, amb una reedició, perdó, amb un treball redundant, bueno, amb un treball a posteriori de la traducció que es va fer en el seu dia, li vam demanar permís al traductor del seu moment per si podíem aprofitar la seva feina però fer petits canvis, ens va demanar que sí, però que ell ja els volia supervisar, i principalment, jo que sé, algun Mr. Spock que es va quedar amb l'original, doncs ho hem canviat per Senyor Spock, vale? Aquest tipus de coses, l'hem modernitzat una mica, no hem canviat gaire les coses, i és una aventura que respira o que viu o que cavalga entre Star Trek 4, 5 i 6, vale? Perquè veiem escenes de la doctora Gillian Taylor ja en el present, després de lo de les balenes. Això és una de les coses que més m'ha agradat, Està xulo. Veiem l'Enterprise A. Això. Sí. Digues. No, això, veiem l'Enterprise A, també que és a posteriori de lo que veiem al final de Star Trek 4, i el Deuda de Honor ve per tots aquells amics / camarades que en Kirk s'ha anat trobant al llarg de la seva vida, de les seves missions a l'espai, aquelles típiques frases que m'encanta, si els nostres governs no fossin enemics, vostè i jo podríem haver estat amics, vale? Quantes vegades no li hem sentit dir en Kirk o algun comandant Klingon això? Doncs això es tracta de la deuda d'honor, del deuda d'honor que aquestes persones han adquirit versus en Kirk, per quan tu em necessitis, de veritat, jo estaré aquí per donar-te un cop de mà, peti qui peti. I davant també d'una crisi galàctica recurrent, tipus el Nexus, que passa per la galàxia cada 30 i pico anys, no? El cometa Halley, doncs hi ha una amenaça galàctica que passa pel mateix lloc de la galàxia cada pocs anys, tipus Triangle de les Bermudes, però com passa molt de tant en tant, ningú li dona l'atenció suficient, en Kirk li dona i, insisteixo, no? Demana ajuda
aquests possibles camarades que s'han anat trobant pel camí per entre tots, Romulans, Klingons i Federació i Flota Estel·lar, doncs enfrontar-se a aquest enemic recurrent. És una història molt bella, el dibuix és preciós, la història està molt ben trobada, com dic jo, saltant entre Star Trek 4, 5, 6, amb records de la pel·lícula, de capítols de la sèrie clàssica, etc, amb guinyos de moltes clocades d'ullet de coses antigues. Per exemple, aquí sabem que en Kirk estava de tinent en el Farragut, sabem que els plats de les naus ja se separaven de la secció de motors abans de que ho veiéssim amb l'Enterprise D a la nova generació. Vull dir, bueno, hi ha diverses cosetes que, bueno, no sé, és que qualsevol paraula que digui serà poc. A tu què t'ha semblat? Aquest és el còmic de Star Trek en singular que s'ha de tenir. Només se'n pots comprar un, és aquest. Què t'ha semblat a tu? A mi m'ha encantat. A mi m'ha encantat, tot i que jo sempre ho he dit, és a dir, jo sóc més de la nova generació i per tant tal, però m'ha encantat perquè veus un Kirk reflexiu, que és una cosa que no sempre passa, i per tant, ostres, un Kirk diferent del que estàvem acostumats, però que alhora segueix sent el mateix Kirk, vull dir, no, està tan ben escrit i tan ben plantejat que segueix sent el mateix, no? I m'agrada molt tota aquesta, el que tu deies, tota aquesta visió del Kirk en diverses etapes de la seva vida i en diverses missions i amb diversos personatges, espècies. M'encanta veure'l. M'encanta. És el típic còmic que si l'haguessis de convertir en una pel·lícula et costaria sang, suor i llàgrimes de fer. Ja no perquè el William Shatner estigui vell, vull dir, sinó perquè seria dificilíssim. Sí. Clar, és que hi ha moltes d'aquestes cosetes, en plan, jo què sé, en McCoy i l'Spock, amb les típiques polletes que es tiren entre ells, fent referència a yo he cargado con su catra, pero no con sus pecados, no? I dius, ui, pues això passa a Star Trek també, no? Vull dir que està molt bé. Sí. Ja ho dieu, a la portada, uno de los mejores cómics de Star Trek de todos los tiempos, per tant... Segueixo pensant, Mira que n'he vist, Mira que han passat còmics per les meves mans, bé per publicar-los o bé per estudiar-los, si els publicàvem o no, però és que com aquest encara no m'he trobat cap ni un, No, i a mi m'encanta sobretot l'edició. L'edició la trobo, vaja, meravellosa. És a dir, quan deies tapadura és que et quedes curt. És a dir, si et foten una hòstia et treuen un ull amb aquesta tapa, entén-me. Literal. Mare de Déu. Maquíssima. Aquest còmic, quan el vam treure en prereserva, el vam treure amb una làmina de regal perquè qui el prereservés, amb un costat hi ha la portada original, la mateixa que hem fet servir, i per darrere hi ha la reinvenció exacta de l'Àlex Santaló d'aquesta mateixa escena, no? Un dibuixant en plan caricatures molt d'aquí, molt trequi, i li vam demanar, ens va dir que sí, i pa'lante. Sí. Aquestes cosetes que diguem, no, sempre li hem de treure una miqueta més. Jo el recomano, jo el recomano moltíssim, aquest còmic, perquè a més és molt agraït de llegir, és agradable. El que deia al principi, m'ha agradat molt. Jo no l'havia llegit abans de tenir-lo aquest entre les mans, no el coneixia, és a dir, vaig refiar molt del teu criteri quan ho vas dir, per tant aquí el tinc, i em va agradar molt continuar la història del Kirk i de la doctora Gillian Taylor, perquè és una cosa que bueno, que això és el típic les típiques tafaneries entre els trequis aquesta se la va portar al futur, li va fotre un parell de revolcons i ja està, vinga, i aire. Sí. I no. Què estarà fet? Què haurà estat d'ella? Doncs aquí ho veiem. Exacte, no? Veus que com a mínim s'hi va dedicar, i que van tenir una història i que, ostres, i que tenia una certa importància aquest personatge, no? I jo crec que també el dignifica molt. Recuperar la Savi, que està bé, vull dir que feia també bastantes històries que no la vèiem. Vull dir, bueno, està curradet, està molt curradet, de veritat. Molt ben dibuixat. Aquest còmic és el que acaba amb la carta del Cels Pinyol, del Cels Pinyol, que deies. 35 anys més tard de quan va escriure el pròleg en l'anterior. Vull dir que al final tanquem el cicle. Sí. Molt bé. Escolta'm, jo estic d'acord amb tu amb el que deies.
Si algú s'ha de comprar només un, aquest de Deuda d'Honor és magnífic, és xulíssim, és una passada. Si les històries del Capità Kirk no et van ni et venen, aleshores potser no, potser t'agradaran qualsevol dels altres, com per exemple si ets més de nova generació, doncs qualsevol dels altres, tant Colmena com Countdown estan molt bé. A mi m'agrada més Colmena, personalment, és a dir, trobo que la història és molt més interessant i molt més xula, però vaja, que si ets fan de Star Trek Picard de la sèrie, no pots deixar de llegir també Picard Countdown, perquè és el que tu deies, és un producte transmèdia, no? Sí, per entendre cosetes va molt bé, sí. És que a mi això tot del transmèdia m'amola molt. Al final, tot el que sigui enriquir alguna cosa amb un còmic, amb un curt, amb un no sé què, per això els short treks m'agradaven molt. Perquè el short trek, per exemple, de l'atac de Mart, per part dels sintètics, ostres, te l'has de mirar. En algun moment de Picard temporada 1 has de pausar-ho i anar a buscar aquell short trek i mirar-te'l, encara que sigui amb subtítols o no entenent-los, vull dir, encara que només sigui mirar les imatges, ¿vale? Que tampoc hi ha gaire guió, gaire àudio amb el curtmetratge, ¿vale? Però ostres, són aquestes coses que ho enriqueixen tot. Només pels que tingueu interès, Dracul també té més còmics publicats a Star Trek. Nosaltres hem agafat aquests 4. N'hi ha més còmics publicats. N'hi ha còmics de l'Star Trek de la línia Kelvin, on t'expliquen la història de l'Spock, on t'expliquen la història del Nero, on t'expliquen una mica què va passar per arribar amb tot el tema aquest de la supernova, no? De la supernova romulana. El Khan, que no sé si ho he dit, però també t'expliquen per què el Khan per què el Khan de la pel·lícula es veu diferent del Khan de Star Trek 2 o de la sèrie original. A mi aquest còmic hi ha molta gent que quan se l'ha llegit m'ha dit gràcies a aquest còmic m'he reconciliat amb en Khan d'en Cumberbatch. Perquè quan el veus així europeu en plan diu no me mola. Aquest còmic es reconcilia amb... Que ell ho feia molt bé, no sé si ho penses, però en Cumberbatch ho feia molt bé. Feia un gran personatge, el que passa és que, bueno, potser no era el Khan que tots esperàvem o que tots volíem veure, o potser no havia de ser el Khan i havia de ser una altra cosa, però... Però en aquest còmic t'ho expliquen molt bé i ho lliguen tot molt bé, per tant, xapó. A qui vulgui, també n'hi ha un parell de còmics de Star Trek Discovery disponibles. Jo no me'ls he llegit, aquests, però estan disponibles. Mira, hi ha un que està molt bé, que és el de Succession, ¿vale? Que explica què passa a l'univers Mirai quan la Discovery l'abandona al final de la temporada 1. Oh, meravellós. Meravellós. Aquest està molt bé. Doncs mira, me l'apunto per Sant Jordi, aquest també. Clar, vull dir, molta gent de Discovery temporada 1 diuen, hòstia, poder el millor que té la sèrie és aquest gir de guió de l'univers Mirai, no sé què, no sé quantos. Doncs si vols quedar-te a l'univers Mirai i veure què passa allà després que la Michael i companyia sacsegin els fonaments allà, en aquell univers, aquest còmic ho explica correctament. També molt bé. Molt bé. El recomano també el de La ciutat al borde de la eternitat, si aconseguiu trobar, vale? Perquè està pràcticament descatalogadíssim, esgotadíssim. És el guió original del capítol aquest clàssic de la sèrie original portat a format còmic. No és el guió que es va gravar en pantalla del capítol, vull dir, perquè en Harlan Ellison, que és el guionista, el va enfocar d'una forma, en Gene Roddenberry va dir això s'ha de tallar, això s'ha de canviar, doncs el guió original adaptat a còmic amb els extras que expliquen per què es van canviar les coses i, bueno, també molt bé per enriquir aquest cànon de Star Trek, aquest coneixement trekkie que diuen que tenim els de Pedra Picada, doncs amb aquest còmic també t'ajuda a saber més coses sobre aquest capítol molt en concret. Aquest capítol en vam parlar precisament a l'últim amb en Miguel Ángel, amb el Miguel Ángel Parra, que precisament el va escollir ell, La ciutat al borde de l'eternitat, per parlar de la influència femenina a Star Trek. Per tant, escolteu, si voleu saber una mica més d'aquest capítol, llegiu-vos el còmic i escolteu el nostre programa amb el Miguel Ángel, que ja també en parlem. Bueno, ara que parles de Miguel Ángel, vull dir, recomanació de Sant Jordi, també el seu llibre, Mujeres de Star Trek. Totalment.
És compra obligadíssima si encara no el teniu. No només parla de les dones davant de pantalla, sinó parla de les dones que van haver-hi a producció, amb guions, amb puestos de direcció, etc. Vull dir, DC Fontana tenia que firmar els seus guions, per ficar un exemple, tenia que firmar els seus guions amb aquest acrònim perquè no sabés que el seu nom era Dorothy. Vull dir, Dorothy, una dona, ignora'l directament sense llegir-lo. No, tenia que firmar DC per veure si era Daniel o el que sigui, ¿vale? Gràcies a ella, l'univers del món de Volcà, de l'Spock, la seva família, el seu món, la seva cultura, és el que és, gràcies a ella. I per ser dona, podríem no haver-ho tingut. Vull dir, dona que pensar, Dona que pensar. No, absolutament. A mi és un llibre que m'agrada moltíssim, perquè no es dedica, crec que li vaig dir a ell, però no es dedica a fer allò, una biografia dels personatges femenins, que això hagués estat lo fàcil. Això és lo fàcil, sí. Exacte. No, ell ostres, es nota que ha investigat, que s'ho ha currat i t'explica la història de Star Trek a partir d'aquests personatges femenins i de la seva importància. A mi això m'encanta perquè vas veient interioritats de la franquícia que d'altra banda no podries. Com ha evolucionat la sèrie, com ha evolucionat els temps al costat de la sèrie, com s'interpretaven certes coses abans, com s'interpreten al llarg del temps, quan han hagut més sèrie. Un altre exemple que posa en Miguel Ángel, que segur que també et va explicar, és ara ens queixem, no? Ostres, és que les dones estaven molt sexualitzades a la sèrie original, no? Amb aquestes minifaldilles. No, precisament anaven a minifaldilles per demostrar que eren empoderades i que podien fer el que els hi sortís del pepo. Llavors, mira la visió que tenim de l'època, del per què de l'època i del per què a posteriori en un altre context, no? Vull dir, ostres... Això ho hem dit tal qual, és que els personatges femenins, per exemple, a Enterprise, que és principis del 2000, em semblaven molt més sexualitzats que a la sèrie original, molt més. Sí. Els femenins i els masculins també, perquè ja Déu-n'hi-do la de cremeta que es donaven els uns als altres. Però val, no, sí, tal qual. I escolta, mujeres de Star Trek, diria que és de Diablo Ediciones? Sí, efectivament. I anava a dir justament d'aquest llibre que feliç d'haver-lo portat aquí també, perquè hi ha gent com, per exemple, que avui ho sentia precisament, l'Andreu de Star Trek Replay, que no el coneixia i el va descobrir també, ara tot just ara que en vam parlar. Per tant, escolta'm, si voleu saber-ne més, no només jo vaig parlar amb Miguel Ángel, tu també n'havies parlat amb ell quan va sortir el llibre. Vam entrevistar. I per tant, escolteu, aneu a Coses de Star Trek o Star Trek en català i allà ens trobareu. Podeu escoltar les dues perquè són diferents, per tant, no hi hauria problema. Són complementàries. És transmèdia. És molt maco i sap molt i superproper. Sí. I malauradament no ens arriben llibres de novel·la, pròpiament dit, com aquest que mencionaves tu també de la seqüela de Picard, perquè traduir un còmic és relativament simple, traduir un llibre de 5 milions de paraules és complicadíssim, vale? A part que els costos no són els mateixos, però sí que també es troben en mercadillos i d'això, tots els llibres que van sortir d'Alberto Santos, sobretot guia de capítols i alguna guia exobiologia de la flota estel·lar i companyia, els de l'editorial Grigalbo, que hi ha 12 ambientats en la sèrie original i 5 ambientats amb la nova generació. Van sortir unes novel·les també publicades per Factoria d'Idees, també de la nova generació, que també se solen trobar també així en botigues de segona mà, i per sort ens arriben llibres de Star Trek camuflats com que no són de Star Trek, com per exemple jo us recomanaré un que es diu Red Shirts, camises rojas, de l'editorial Minotauro, publicat de l'autor John Scalzi, que va guanyar el Premi Hugo el 2013. Minotauro el va tornar a publicar, diria que fa uns 2 anyets, vull dir que jo crec que es deu trobar també relativament simple, i és també una anada d'olla. No és Star Trek, però com si ho fos. Vull dir que... I també té un gir de guió a mig llibre que també dona molt que pensar. Molt bé, molt bé. Red Shirts, Red Shirts, camises rojas. Molt bé, perfecte. Doncs escolta'm, l'apuntem també. Jo crec que sortim amb moltes recomanacions
per Sant Jordi, per tant, amb molts dies d'antelació perquè la gent pugui buscar, remenar i trobar abans de Sant Jordi. Exacte. I si no el trobeu, feu un xec regal a la persona estimada i li digueu val per una experiència trekkie que ho fliparàs. I ja quan us arribi, ja li regaleu. I ja el trobaràs, exacte, ja t'arribarà. Sí. No, efectivament. Els trobareu segur. Sergi, sense demanar-te spoilers abans d'acabar, pots avançar o no tens res encara del següent còmic que publicareu a Dracul? Tens alguna idea? Hi ha intencions, però fins que no hi ha un contracte signat de pel mig no es converteix en realitat. Estem entre Lower Decks, un còmic de Lower Decks molt gamberro, molt per atreure públic nou, infantil, perquè és un dibuix molt infantilitzat, però amb molta bogeria, o Strange New Worlds, que és així com més seriós, com més de capítol de tota la vida. Llavors estem entre aquests dos. Jo crec que ante la duda seran els dos, ¿vale? Però estem acabant de negociar, mirar preus, condicions i a veure què. Però aquests són els que estan sobre la taula. Això ja per d'aquí uns mesos, entenc? Això sí. Ja hem fet la feina d'estudiar, de mirar una mica les novetats i una mica els dos finalistes són aquests d'aquí. Ens encantaria publicar en algun moment, poder portar la saga de la Guerra del Espejo, ¿vale? Són 4 còmics, 5 còmics ambientats amb la nova generació, amb un Picard de l'univers Mirall. Imagina't tu a la tripulació de la nova generació en l'univers Mirall. I ens encantaria també portar el de Star Trek Defiant i el de Star Trek, la saga aquesta de grapes de 20 i pico números que ha dibuixat en Ramon Rosanas, que està guanyant, bueno, que va ser finalista als Premis Eisner. La història està superbé, però bueno, al final aquestes grapes surten en format grapa, però clar, fins que l'IDW no els entoma amb un sol tom, no estan disponibles per poder-los llicenciar. No? I estem esperant a veure si arriba aquest moment per dir, va acá, a veure què passa. Molt bé. Pues escolta'm, a veure, l'esperarem en candeletes, que se'n diu, a veure si tenim notícies en algun moment i com més es publiqui, millor. Exacte, sí. Per sort, Amèrica, tant llibres, novel·les com còmics surten de sota de les pedres, vull dir que material per agafar-ne i portar-lo sempre n'hi haurà. Efectivament. No vull acabar, avui que parlàvem de recomanacions, però parlàvem de còmics, sense citar a la gent de Corelli Studio. Corelli Studio és un estudi d'il·lustració català, si no dic mal entès, si no ja em corregiran, que s'han encarregat de dibuixar un dels nous còmics de Star Trek que s'han fet expressament per Starfleet Academy. I que si no ha sortit publicat sortirà ara, en breu, però vaja, vull dir, per tant... Hosti, molt bé, això no ho sabia jo, Sí. Corelli Studio, els podeu seguir a Instagram @corelli_studio, Studios, només amb S, sense la E inicial, Corelli_studio, i ja teniu la portada del còmic Starfleet Academy Lost Contact, que surten... Però si em surt que són d'Olot, si són d'aquí al costat. Efectivament. Ai, que ja m'has donat feina quan et pengi. És que això no se'ns acaba mai. Hosti. Has vist? Està bé. És la màgia que té internet, que al final és com el noi aquell que vas entrevistar, que també havien participat amb els efectes especials del Gorn de Star Trek, de Strange New Worlds. Sí, que en el moment en el que vam parlar jo crec que estaven treballant, si no recordo malament, en una nova sèrie que segurament seria Starfleet Academy, no podia dir gran cosa, però la idea és que en parlem en algun dia, així que ja intentarem que torni algun dia per aquí pel programa, a veure si aconseguim comentar-ho. Espanyoles por el mundo trekkie. N'hi ha més, dels que ens pensem. Vull dir, dibuixants espanyols que han participat en còmics de Star Trek n'hi ha un munt. Hi ha un estudi espanyol, Tesserecta Studio, que va fer el videojoc de Prodigy, el videojoc de plataformes de Star Trek Prodigy. Vull dir que... I Ubisoft Barcelona, els estudis de Barcelona d'Ubisoft, van participar també amb el de Star Trek Bridge Crew, aquell que jugava amb realitat virtual. Ostres, sí. Simulava el pont de comandament. Vull dir que
Españoles treballar trequis por el mundo n'hi ha uns quants, Carai, doncs escoltem, Sí. no, això... Mira, un Mira, dia hauríem de està... parlar d'això. Gent d'aquí. Estava buscant perquè aquests a Coral Studio, m'ho va dir en un missatge a Instagram el Carles Muñoz Miralles, l'usuari Carles M. Miralles, que em va enviar el missatge i va dir, escolta, doncs mira, gràcies Carles per fer-nos-ho saber. Per posar-nos en el bon Si en coneixeu més, digueu-nos-ho, que això ens dona feina. Exacte. I la feina... No, jo sé d'un que no sé què, doncs parleu, ens ho expliqui a tots. Sí. Exacte. Molt bé, Sergi, doncs escolta'm, jo crec que més o menys ja està, no? És a dir, si et sembla, ja ens emplacem en un futur a parlar més de còmics. Podem fer un altre especial parlant més en profunditat d'aquests 2 minutets que ha fet el Sergi inicialment parlant dels còmics de Panini, de Marvel, de no sé què, de Star Trek, no? Doncs si voleu ja en parlarem amb una mica més a profunditat. És que als Estats Units va haver-hi una autèntica guerra, Ara els de Marvel, ara Marvel s'ho deixa, van a DC, ara els de Marvel li tornen a treure a DC. Vull dir que és interessant. Doncs escolta, això ho deixem per un futur, que així també deixem a la gent amb ganes de més. Portem 1 hora i mitja llarga xerrant entre el bloc inicial i ara nosaltres. Per tant, escolta'm, Sergi, t'agraeixo molt que hagis estat aquí avui parlant de còmics, que sé que és un dels temes de Star Trek especialment que a tu t'apassionen i jo encantat que hagis pogut aportar aquest valor, perquè si n'he de parlar jo sol, ja et dic jo, que poc en faríem. Sergi, molt agraït. Ens veiem properament a Star Trek en català. Perfecte. o en altres espais. Ja sabeu que ens vam veure el Tot Tancat darrerament, no sé, ja anirem coincidint. Anirem coincidint, segur. Ja farem de coincidir. Sergi. Ara no pengis, Bueno, penja, però parlarem del concurs. Sí, això, efectivament. Ara hem d'organitzar una cosa perquè això està totalment improvisat mentre anàvem parlant. Per tant, ara parlarem del concurs. Recordeu, és a dir, ens poseu en el mur d'iVox o xarxes socials, com vulgueu, quants còmics creieu que es van publicar a Espanya. Editats publicats a Espanya. Sí. No en espanyol, a Espanya. I el vostre preferit. I preferentment us demanaria que tinguéssiu un usuari reconeixible al qual d'alguna manera us pugui contactar després, per si guanyeu. Perquè si em dieu que sou usuari anònim, doncs no sé, potser no serveix de res. Vull dir... Exacte, però si el que guanyi, si és un comentari d'iVox, us avisaré i ja us posaré un comentari perquè m'escriviu a startrek@gmail.com startrekcatalà@gmail.com i allà acabem de quedar. Jo, mentrestant, m'acabaré d'organitzar amb el Sergi de com ho fem. Molt bé, un plaer. Molt bé, Sergi, llarga vida i prosperitat. Fins la propera. Una abraçada. Adéu. Arribem, ara ja sí, al final del capítol d'avui, un capítol en el que hem estat els primers 50 minuts parlant d'actualitat i la resta parlant de còmics. Ja veieu que, al contrari que d'altres vegades, no és un capítol molt llarg, però sí que era interessant poder parlar de coses xules, de coses tangibles, i per tant, avui espero que hagueu pogut actualitzar una mica com està Star Trek actualment, però a més, espero que de cara a Sant Jordi hagueu pogut també hagueu pogut prendre bona nota de les recomanacions que us hem portat. Totes són meravelloses, excepcionals, i jo, personalment, ara ja sí, com a fan, com a lector, recomano que doneu una oportunitat a aquests còmics. Perquè a vegades parlem de còmics i sembla que això sigui un producte per nens petits. Escolteu, jo ho sabeu d'altres vegades, jo tinc crios a casa i us puc assegurar que no tenen res a veure els còmics que llegeixen els crios
amb aquests còmics tan meravellosos de Star Trek que us hem recomanat avui. Per tant, escolteu, no tingueu cap mena de por, no tingueu cap mena de dubte tampoc, i aneu a les vostres llibreries o directament a la web de l'editorial Dracul i feu-vos amb els vostres exemplars. El que dèiem, tenim un concurs en marxa. Deixeu el vostre comentari al mur d'iVox o deixeu-nos-ho a través de xarxes socials dient quants còmics de Star Trek creieu que s'han publicat, editat, a Espanya des de que el món és món, des de que se'n va publicar el primer. Quants còmics de Star Trek es van publicar a Espanya? Aquells que encerteu podreu guanyar un còmic de Star Trek dels 4 que hem recomanat avui. El que vulgueu, podreu escollir. 60 ni un, no patiu, perquè podreu escollir-ne un altre. Recordem les nostres coordenades a les xarxes socials. @StarTrekCatalà a Twitter, /X, a Instagram, a Blue Sky, a Threads, i també ens podeu escriure, recordeu, al correu electrònic startrekcatalà@gmail.com. Podeu escoltar-nos a YouTube, al nostre canal de YouTube, per aquells que ho preferiu, i recordeu que també ens podeu escoltar a través d'iVox, on podeu fer els vostres comentaris al mur d'iVox, però també a Spotify, a Amazon Music i també a Apple Podcast. Ara ja sí, ens acomiadem fins al proper capítol de Star Trek en català. Llarga vida i prosperitat!